Doncs anem a continuar la sessió i només hi ha hagut diverses preguntes sobre aquest tema. Aquestes presentacions es penjaran a la web de l'escola. No sé quin apartat han dit de formació, jornades, bueno, que ho trobareu. Val? Vull dir que nosaltres hem autoritzat a que es pengin. Val? Per tant... Sí, el dilluns. És que tenen molta feina aquí a l'escola. I clar, per penjar una cosa de dimarts a dilluns... Doncs... No, si ho critico jo. Vale, doncs a partir de dilluns ho tindreu. Cap problema. Doncs anem a la segona part del que seria el protocol d'assetjament psicològic laboral i altres discriminacions, que seria tot el tema de la metodologia d'investigació, perquè hem centrat molt la intervenció anterior amb els temes més formals del que era el protocol, però ara anem a veure com s'investiga un cas, que és el que ens pot donar certes garanties i certa tranquil·litat, o no, o posar-nos encara més nerviosos, no? Això no se sap mai, la reacció. En aquest cas, doncs, la presentació dels instruments tècnics que s'utilitzen per a la investigació ho presentarà la Carme Ladona, que és coordinadora de prevenció i especialista en psicosociologia de l'Institut de Seguretat i Salut Laboral del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, en plural, famílies, se s'ha de recordar un sempre. En aquest cas, la Carme, a part d'una bona amiga, és una persona que està molt preparada per aquests temes, ha tingut moltes intervencions a nivell de les empreses també, que això és important, no? I amb nosaltres ha col·laborat en l'elaboració d'aquests instruments tècnics quan es va fer en participació dels representants dels treballadors i també ha participat en bastantes investigacions que hem fet de les diferents sol·licituds. Per tant, té una experiència teòrica i una experiència sobre el terreny, no solament a administracions públiques, sinó a les empreses i a l'administració de la Generalitat, concretament en aquest protocol, doncs perquè ha actuat. Per tant, penso que és la persona més idònia que ens pot presentar aquesta informació i de segur que hi haurà moltes qüestions. El que sí que us demanaria, per evitar el que ha passat a la primera part de la sessió, és que no hi hagi cap interrupció ni cap pregunta. Si teniu dubtes d'alguna cosa que digui, a l'acabar farem una sessió de preguntes i llavors ho concentrem allà. És que ho dic perquè si no es trenca molt el ritme de la sessió, jo perquè soc molt sofert i ho faig. Però la Carme em consta que no és tan sofert ell. Molt bé, com vulguis, Carme. Gràcies. Va per ustedes. Moltes gràcies. Tiene mucho cuento, Bon dia. Bueno, alguns de vosaltres coneixeu l'Institut de Seguretat i Salut Laboral, que abans no es deia així, però altres suposo que no. Tothom sap que és l'Institut de Seguretat i Salut Laboral de la Generalitat? No? Bueno, us explico breument. Nosaltres... Bueno, som del Departament de Treball, a vegades hem estat en el Departament d'Empresa i Ocupació, ara estem en Treball, Afers Socials i Famílies, i eren una subdirecció dedicada a temes de prevenció de riscos laborals, que fa com a, no sé exactament l'any, es va convertir en Institut de Seguretat i Salut Laboral. Crec que fa 3 anys o 2 anys. No, 3 anys segur que no. No, menys, 2 anys, una cosa així. Però igual algú de vosaltres sí que coneix els centres de Seguretat i Salut Laboral, que ara es diuen unitats territorials, perquè ara tenim l'Institut. Qui som? Què és l'Institut? L'Institut és l'òrgan tècnic assessor en temes de prevenció de riscos laborals de la Generalitat de Catalunya. És, diguéssim, que és l'òrgan especialista en temes de prevenció de riscos laborals. I assessorem tant a l'administració, a la pròpia Generalitat, com a empresa nostra, com assessorem a la inspecció de treball i assessorem als jutges. O sigui que en moltes ocasions en què treballadors... Un altre cas és el tema dels funcionaris, que bueno, ja saben que quan es denuncia assetjament a la inspecció de treball, a vegades la inspecció no intervé perquè té un criteri tècnic. Però si un treballador d'una empresa privada denuncia assetjament psicològic o altres tipus de riscos,
psicosocials, ergonòmics, d'higiene o de seguretat, l'inspector pot demanar l'actuació d'un tècnic de l'institut perquè faci un informe tècnic. D'aquí ve la part que deia el francès de que conocemos el terreno en el que pisamos. I per tant hem assessorat tant a jutjats com a inspectors de treball i col·laborem en funció pública quan ens demana en un grup de treball o ara en la comissió d'investigació. La part meva és una part tècnica que igual no resulta molt entretinguda. L'ha dit abans lúdic, però lúdico festivo, jo no estic tan segura que sigui lúdico festivo. Per això jo sempre intento introduir algun element que faci que no es dormeu, perquè si no acabarem tots aquí dormits, espero que no. Jo us estic veient a tots, o sigui que noto quan un tanca els ulls i jo m'encarregaré que no sigui així. Pues anem per feina. De què estem parlant? Pues mireu, estem parlant d'un fenomen que es pot, des del punt de vista jurídic, es pot, diguéssim que es pot jutjar per la via de les relacions laborals o per la via de la prevenció de riscos. Vull dir, afecta tant temes de drets fonamentals de la Constitució, com el dret a la dignitat i totes aquestes coses, com el dret a la seguretat i la salut laboral. I per tant, aquí, això ha comportat que a vegades es considerés que era més un tema de relacions laborals que no un tema de prevenció de riscos. Bé, ja no hi ha dubte, és un tema de prevenció de riscos laborals, malgrat afecten a drets fonamentals de la persona, però tenim al Parlament Europeu i a la Comissió Europea que ho considera un risc psicosocial. Estem en un tipus de fenomen que no hi ha encara una definició comú. O sigui, tota Europa no té encara una definició comú de què és l'assetjament psicològic laboral. I, de fet, ni tan sols per definir-lo ni per posar-li un nom. Parlem de mobbing, assetjament psicològic laboral, psicoterror laboral, bullying, encara hi ha algú que considera que és, bueno, que ho anomena com a bullying, quan el bullying és més, està més, almenys a Europa està més centrat en temes de físics i de col·legis, del que fan els nanos, no tant en l'àmbit laboral. I per tant, el mateix Parlament Europeu va recomanar a tots els estats membres que busquessin un criteri jurídic comú i un criteri tècnic comú. Ja ho van fer. Això parlo del 2002 o així, i encara no tenim ni un criteri jurídic comú ni un criteri tècnic comú. El que sí que tenim, i en el que sí que hi ha molta coincidència o consens, és en els elements que comporten una situació d'assetjament. Vull dir, igual no ho definim de la mateixa manera, però està clarament identificats quins elements formen una part d'assetjament. I alguns de vosaltres ja diu que sí, o sigui que se sap. Per això, fa poc, la setmana passada, crec que va ser fa dues setmanes, i demà a Girona, es van realitzar les primeres jornades jurídiques sobre assetjament psicològic laboral. No sé si algú ho va veure. Fa com a dues setmanes es van fer al despatx, al fòrum de Quatre Cases, dels advocats aquests famosos, i demà es farà a Girona, en l'edifici de la Generalitat, allà a Santa Caterina. Aquestes jornades jurídiques va intervenir una magistrada del social, que si alguna vegada algú de vosaltres té possibilitat de sentir-la, jo la recomano perquè és increïble. Es diu Sara Pose, me'n recordo molt bé. No utilitza PowerPoint, ja no necessita, ni com jo que necessito PowerPoint, ella només parla i tothom es queda meravellat. És molt bona oradora. I ella, quan va explicar el tema de l'assetjament, gratament van comprovar des de l'institut que la part jurídica i la part tècnica que defensa l'institut sobre aquest tema van de la mà, o sigui que anem per bon camí, que els jutges en aquest país estan parlant en el mateix llenguatge que parlem els tècnics, i això és molt, molt d'agrair. Bueno, pues si us sembla, anem per feina i veiem com defineix el protocol de la Generalitat el que és l'assetjament. I diu, i és important, primer, parla d'exposició, i quan parlem d'exposició ja estem definint que estem l'àmbit d'actuació, que són riscos laborals. Una persona està exposada a què? A una sèrie de conductes de violència psicològica intensa. Important el terme violència psicològica intensa. Ja d'alguna manera, ja aquí marca. Diu de manera reiterada.
també importantíssim. Diu cap a una o més persones, o sigui que no només ha de ser un assetjament d'una a una altra, per part d'altres persones que actuen des d'una posició de poder i diu no necessàriament jeràrquica. També és important dir-ho. És cert que la majoria dels casos d'assetjament són verticals, de superior a subordinat, però n'hi ha casos d'assetjament psicològic entre companys i també d'algun subordinat cap a un superior. I n'hi ha menys, però n'hi ha. Diu, té un propòsit, també important, la paraula propòsit. Està parlant de que hi ha una intenció, quan parlem d'aquestes conductes. Diu, el propòsit és crear un entorn intimidador que pertorbi la vida laboral de la persona. Aquesta violència s'emmarca en una relació laboral. Implica tant un atemptat a la dignitat de la persona com un risc per a la seva salut. Atemptat a la dignitat de la persona, per tant, va en contra de drets fonamentals de la Constitució i del nostre Estatut, i també va en contra de la Llei de Prevenció de Riscos Laborals. Aquestes dues branques que us comentava. I què més diu aquesta definició? Diu, aquestes conductes de violència psicològica comporten per a la persona que l'està patint un atemptat a la dignitat i a la integritat, quina? Física, psíquica o moral. Per això el propi Codi Penal recull el tema de l'assetjament. Podria ser una conducta penalitzada pel Codi Penal. Però no només parlem de violència psicològica, el protocol recull també altres consideracions que moltes vegades van associades. Jo, en el cas de l'administració, no tinc tanta experiència, però en el cas de l'empresa privada he vist discriminacions per raons d'edat que han acabat en assetjament. O sigui que, diguéssim, que estan com a vinculats, no? Que discrimines per alguna raó, orientació sexual, edat, malaltia, també he vist, i com la persona no abandona la feina, doncs comences a executar una sèrie de conductes hostils, provoques un assetjament psicològic laboral per veure si així marxa de la feina. Això ho he vist a la privada, no ho he vist a la pública, però us volia comentar que són elements que van bastant vinculats. Aquestes són les altres situacions que treballaria a funció pública si arribés un cas, que són les que us ha explicat abans el Francesc. Per tant, estem parlant d'això, de que tenim moltes normes, tenim molt clar com actuar davant de riscos de seguretat, d'higiene, com protegir-nos, però qui ens protegeix contra les actuacions indignes, no? Diu la Mafalda i la dignitat. No està prohibida. Bé, ara entrem ja en el tema de tècniques i instruments. Aquesta part que us comentava que, bueno, si després teniu, apunteu aquests dubtes que tingueu sobre aquesta part i després, si voleu, els comentarem. Aquests documents estan penjats a l'ATRI. O sigui, tenim tant tot el que ha explicat el Francesc del procediment, del protocol, com els instruments. Jo faig un resum del que teniu penjat i després sí que en faré una miqueta més, en detindré en parlar dels elements que constitueixen o no una situació d'assetjament. Bé, com s'ha comentat el Francesc, aquests instruments els van elaborar un grup de treball perquè el protocol no s'havia aprovat, perquè els agents socials consideraven que fins que no estigués elaborat aquest altre document no es podia posar en marxa. Aquest grup de treball va ser coordinat per la Subdirecció General de Relacions Sindicals i Polítiques Socials de Funció Pública i jo el que us explicaré és el fruit d'aquest grup de treball. Aquests són els procediments d'investigació que abans comentàvem. Bueno, i què podem comentar tu? I això què aporta? Doncs mireu, els procediments d'investigació recull la documentació que pot aportar la persona afectada. Com es portaran a terme les entrevistes tècniques que realitzarà la comissió d'investigació? Quins qüestionaris o altres instruments pot utilitzar la comissió d'investigació per arribar a la situació que consideri, no? per fer la feina? Si cal o no visitar el centre de treball. Està previst que la comissió pugui visitar el centre de treball. Després aquest document recull també una llista, una sèrie de punts, de possibles conductes que constitueixen assetjament i un llistat de conductes que no constitueixen assetjament. De manera que si jo em sento afectat per una situació d'assetjament i estic dubtant en obrir o no el procediment, en activar-ho, puc anar a aquesta llista de conductes
i revisar-les i dir, ai, mira, el que em passa realment, no. O sí, sí que em passa. Què diu també, ja veurem després, que el fet de que aquesta llista orientativa de conductes no constitueix un assetjament, això no vol dir que no hi hagi riscos, hi ha altres riscos psicosocials que poden estar darrere. Després també tenim una valoració als elements, als criteris que ajuden a la comissió d'investigació a determinar si hi ha o no indicis. I com ha dit el Francesc, nosaltres parlem d'indicis, no constatem. Quan jo faig un informe per l'inspecció de treball, jo constato si hi ha assetjament o no. Quan faig un informe per a un jutjat, constato. El meu rol a la comissió és dir si hi ha o no indicis, perquè en 15 dies, algú ho ha dit, és poc temps, no podem anar més enllà. I per últim, realitzem l'informe. Quin és l'objectiu d'aquests instruments? Pues és servir-nos d'eines de suport de cara a aquesta investigació, per determinar si hi ha o no indicis d'assetjament o discriminació. I qui ho realitza? Ja ho ha explicat el Francesc. És una comissió formada per personal tècnic de psicosociologia del departament afectat, formada per persones de funció pública, també especialistes en psicosociologia. Pot formar part d'aquesta comissió d'investigació un metge del treball en cas de que sigui necessari, i formada per personal tècnic de l'Institut de Seguretat i Salut Laboral. És a dir, o bé els meus companys o jo sempre estarem formant part d'aquesta comissió, de manera que podem garantir que no estem de part. Per una part està funció pública, que té una part neutral en tot el procediment, està el personal de l'Institut, que jo crec que per la nostra feina sempre tenim un grau d'autonomia, que és cert que el tenim. Jo mai m'he sentit obligada ni qüestionada en cap informe, a mi mai cap jefe m'ha fet canviar un informe malgrat estigués afectant a un alt càrrec de la Generalitat. O sigui que jo crec que en aquest sentit sí que tenim bastant autonomia. I a part està persones del departament afectat, perquè són els que coneixen la feina, coneixen aquest departament. Teniu en compte que a mi, si em pregunten sobre el departament d'Economia i Finances, jo no sé pràcticament, o una unitat en concret, jo la desconec. Funció pública igual té més informació. Però el tècnic del servei de prevenció d'aquest departament sí que pot tenir informació i pot ajudar la comissió en aquest període tan curt de temps poder fer alguna cosa. Els principis del procés ja us ha explicat el Francesc, i jo insisteixo en el tema de la confidencialitat, perquè hem vist que moltes vegades aquest tema, bueno, pues no es manté. És a dir, tant les persones que formen part de la comissió d'investigació, com la persona presumptament afectada, com la persona presumptament assetjadora, com els testimonis, tenen, en el moment que formen part, que intervenen, han de garantir la confidencialitat. No pot ser que després s'escampi per a la unitat afectada el que està passant, perquè generen un problema més gran del que ja s'ha de mantenir, tothom ha d'assumir que en el moment que s'activa aquest procediment, fins que no hi hagi una conclusió, el principi de confidencialitat s'ha de garantir. Aquí ho torno a explicar. I què presenta la persona? Pues la persona que sol·licita, que activa el protocol, presenta una sol·licitud d'intervenció que ja està, té un model oficial, i pot aportar aquella documentació que consideri rellevant. Pues que, des d'una mena d'informe en el que descriu els fets, però també pot aportar ja correus electrònics, si considera, qualsevol, no sé si l'han negat un tema de formació i té alguna cosa, també ho aporta. Això ja depèn de cadascú, però pot aportar tota aquella documentació que considere que és important per valorar el seu cas. La persona de la unitat afectada, o sigui, a través del quan es reuneix la comissió, el tècnic del servei de prevenció, si nosaltres li preguntem, està feta la valoració de riscos d'aquella unitat? Sí, doncs la porta i la valorem. També ens pot aportar les funcions, l'organigrama del lloc de treball, la relació de baixes, perquè també aquí podem veure si és un cas individual o si el que està passant és que moltes persones estan en situació d'IT o demanen canvis, que hi ha alguna cosa que no està funcionant bé. I en alguns casos ens poden aportar l'estudi epidemiològic col·lectiu de vigilància de la salut.
Hi ha un cas concret que és el de l'Institut Català de la Salut, que ells utilitzen molt en dos tipus de qüestionaris, els de clima laboral i el qüestionari de qualitat de vida professional. Quan passen aquests qüestionaris, també aquests resultats poden ser útils per la comissió d'investigació, perquè tot i que no són una avaluació de riscos psicosocials, sí que proporcionen informació sobre altres tipus de situacions de motivació, de satisfacció de la feina. La entrevista que realitzen els membres de la comissió és l'instrument clau. Per nosaltres és fonamental que aquesta entrevista es pugui fer en el mateix rigor possible, que duri el que hagi de durar, ja us explicaré una mica el contingut, i a l'hora de pensar quins estàndards, com podien fer aquesta entrevista, el grup que va elaborar els instruments va considerar que havia alguns elements d'un altre institut, que és el britànic, que podia ajudar-nos, que ara us explicaré. L'important és que hem de tenir molta atenció a la persona, tot i que no sigui assetjament, no vol dir que aquesta persona no estigui patint una situació, i a vegades un conflicte personal també pot generar una angoixa important, i per tant no s'ha de qüestionar ningú, s'ha d'escoltar. Si veiem en un principi que realment no és un assetjament, si li diu a la persona, mira, pensem que va per una altra cosa, però si tu continues interessat en continuar amb el procediment, ho fem, però pel que veiem ara no va per aquí, no tens prou elements o és un altre tema. Intentem cuidar molt l'entorn físic. Aquestes entrevistes no es realitzen mai en el departament afectat, sempre es realitzen a funció pública. Es convoquen amb el màxim de confidencialitat i intenten realitzar-se en un entorn agradable. Aquí s'entrevista, doncs entrevisten en primer lloc sempre a la persona presumptament assetjada, perquè ens aporti tota la informació que calgui. No tenim durada de l'entrevista. Hi ha entrevistes que han durat una hora, com poden durar 3 hores. I si una persona ho està passant molt malament i s'ha de parar, es para. I si una persona no pot continuar i ha de venir un altre dia, doncs es farà. També entrevistem a la persona presumptament assetjadora, perquè és el que comentava el Francesc abans, no som jutjats i en principi tothom tenim dret a la, com es diu aquest dret que tenim tots, a la presumpció d'innocència. I aquesta persona també el que ens pot aportar és tota aquella informació també que consideri. I després, en cas que sigui necessari, entrevistem a testimonis. Aquests testimonis, moltes vegades la persona presumptament assetjada diu, jo no tinc documentació material que doni suport al que us estic explicant, però sí que tinc testimonis, companys que ho han viscut. Llavors aquestes persones vindran, se'ls indicarà que si volen venir, sempre és voluntari, que si volen venir a tenir una entrevista en la comissió d'investigació. Igualment passaria si la persona presumptament assetjadora considera que hi ha alguna persona que pot donar suport al que comenta. El personal tècnic que conforma la comissió d'investigació, ja us he explicat abans, ha d'estar format en tècnica d'entrevista, en tècniques d'atenció personalitzada i de comunicació no verbal i escolta activa. I aquesta entrevista com es realitza? Pues en funció de si estem parlant de l'entrevista que fem amb la persona presumptament assetjadora, serà d'una manera, i si parlem de quina entrevista farem, els testimonis serà d'una altra, i si parlem de l'entrevista que es fa a la persona presumptament assetjada serà d'una altra. En el document que teniu penjat a l'Atri està l'entrevista semiestructurada que segueix aquest model de l'Institut Britànic de Salut Laboral, que és un model molt llarg, que té aquestes segles, MSWRS, i després hi ha una entrevista estructurada que el que analitzem són factors de risc. La persona presumptament assetjada, com s'ha comentat el Francesc, pot venir acompanyada per una persona de l'entorn laboral que sigui de la seva confiança, o un familiar, del delegat de prevenció, d'un representant dels treballadors, que ens hem trobat casos en què han vingut acompanyats, i en el cas que sigui necessari, a part d'aquest model d'entrevista, la comissió d'investigació pot considerar adient passar algun qüestionari a aquesta persona. Aquest qüestionari podria ser o el qüestionari de Lehman adaptat a l'estat espanyol, el de González i Rivera, que és el LIP60,
o el qüestionari NACRE, que també pregunta sobre qüestions d'assetjament sense parlar d'assetjament com a tal. Val? Qualsevol d'aquests dos qüestionaris poden ser útils. És cert que quan una persona considera que està patint assetjament i li passes un qüestionari d'aquests, normalment tot ho veu molt negre, eh? I te diu que sí a tot, pot passar. Eh? I després, si ho fas d'una manera, si passes el qüestionari com una entrevista, llavors la cosa no sempre queda tan polaritzada, diguéssim. Però sí que és cert que malgrat aquest qüestionari després no... Ella, la persona pugui dir que ha sortit el Lipsi Santa, que sí que estic patint assetjament, i després la comissió diu que no hi ha indicis. Perquè tu has de veure que realment aquestes conductes que la persona t'està dient que està patint estan sustentades en alguna cosa. Perquè estem parlant d'un delicte, eh? O sigui, estem parlant d'un tema molt, molt complicat. Però el Lipsi Santa o el NAC ens pot ajudar que quan hi ha persones que no... que estan en una situació emocional molt, molt debilitada, que estan en un procés, sigui o no d'assetjament, però que tenen un problema de salut, que moltes vegades venen medicades i que pot resultar difícil que expressin, quan li passes el qüestionari, el LIP o el NAC, t'ajuda com si fos un checklist, no? te delimita bé les conductes i ajuda a la comissió a que després pugui buscar indicis, si aquestes conductes s'han produït o no. L'entrevista aquesta de l'Institut Britànic el que t'indica és, va fer una sèrie de preguntes i planteja una situació ideal a la que tu hauries en la que tu hauries d'estar perquè l'estàndard fos satisfactori, com de benestar a la feina. Quan més lluny estiguis d'aquest estàndard, més possibilitats tens de patir algun tipus d'exposició a riscos psicosocials en general, i entre ells conductes hostils. I com a entrevista, ja sabeu que les entrevistes representen sempre una valoració qualitativa, no és com un qüestionari que te dona una xifra, aquí és valoració qualitativa. Bé, com entrevistem a la persona presumptament assetjadora? Pues el que és l'entorn de l'entrevista i la manera d'actuar dels membres de la comissió és la mateixa que quan entrevistem a la persona que indica que està patint un assetjament. Pot venir acompanyada també d'un familiar o una persona propera, de l'entorn laboral o d'un delegat de prevenció. I en aquest cas l'entrevista no té un model preestablert, és totalment oberta. Per què? Perquè l'anirem preguntant sobre aquelles conductes que la persona presumptament assetjada diu que ha patit. O sigui, si la persona presumptament assetjada diu no em convoca a reunions i ens aporta correus electrònics on veus que convoca a tota la unitat a la reunió menys a ell, nosaltres li preguntarem a la persona presumptament assetjadora si ha fet reunions en les que no ha convocat a tothom i per quina raó no ha convocat a tothom. Necessitem constatar que aquestes conductes s'han pogut o no portar a realitzar. També la persona pot aportar les proves que consideri, i de fet ho fan, també venen el material i ens la presenten. Què passa amb els testimonis? És voluntari, malgrat algunes, la persona presumptament assetjada o la persona presumptament assetjadora t'indiquen que hi ha persones que poden corroborar el que estan dient, nosaltres no volem que ningú se senti obligat, perquè sabem que no és una situació fàcil, perquè normalment quan ja s'activa el protocol, realment ja a la unitat corresponent ja saben que passa alguna cosa. No. Quan una persona activa el protocol, ja tothom sap que hi ha mal rotllo en algun lloc. I per tant, és de caràcter voluntari i l'objectiu serà recollir els aspectes relacionats amb els riscos psicosocials. No? Hi ha una bona qualitat de lideratge, es resolen els conflictes que hi ha en aquella unitat, i existeix transparència en els procediments de promoció o de, no sé, a l'hora de gaudir de vacances o de qualsevol altra cosa. I hi ha una estructura, s'han creat com una sèrie de preguntes en aquell document que està penjat a l'Atri, hi ha 13 preguntes que les van dissenyar els membres que van formar part d'aquest grup de treball que va crear aquest document d'instruments tècnics. L'entrevista clínica, en cas que sigui necessària, la realitza per suposat el personal mèdic, perquè hi ha dades de caràcter mèdic que no hem de conèixer la resta de les persones. I el que fa aquest
document que tenim, del que disposem tots, és que recomana a la, al metge del treball que s'hi ha de realitzar una entrevista tècnica, pugui aprofitar la informació que li proporciona tant la guia de bona praxi per a la salut mental relacionada amb els factors de risc psicosocials del Departament de Salut, que li pot orientar, o el protocol de vigilància per als factors psicosocials també del Departament de Salut, el Servei Català de la Salut i l'ICS. I després altres mètodes que podríem utilitzar i que són complementaris i que hem de dir que, que no hem utilitzat molt en els que és 42 casos, és podem passar la versió curta del PSQ-CAT, que realment jo crec que l'hem passat en pocs casos, però la podríem passar. Us comentava abans l'Elipsi Santa, el qüestionari NAC, l'entrevista, i un instrument important que ajuda molt a les persones és el diari d'incidents de l'Institut Nacional de Seguretat i Higiene en el Treball. Perquè aquest diari d'incidents el que t'està dient és recull tot el que t'està passant en el teu dia a dia i així t'ajuda després a organitzar la situació que estàs, que estàs vivint i que després pots aportar a la comissió d'investigació. També podríem passar, i no ho hem fet mai, l'escala d'esdeveniments vitals estressants recents, perquè hi ha vegades que una persona està patint una altra situació personal, com pot ser un duelo, no? La mort d'un familiar, o una separació, una malaltia, que pot estar incidint i que està, no sé si dir-ho, però com a especialment sensible a una situació personal emocionalment dèbil i pot fer que algunes situacions que en un altre moment no les donaria importància en aquell moment siguin molt importants. La visita a centre de treball. No n'hem fet cap de visites. Ja van decidir, es va col·locar aquí perquè pensaven que no havien de tancar-nos la porta si calia visitar el centre de treball. Però és cert que si visitem el centre de treball els membres de la comissió d'investigació, imagineu si en el vostre centre de treball apareixen tres persones que venen de funció pública. Bueno, això és terrible. Llavors, intentem no incidir, no provocar més problema del que hi ha i no visitem a no ser que fos absolutament necessari. Aquí ve la part important. Bueno, no és que no vulgui dir que l'altra part no és important, que si no funció pública el mata, és important. Però important és discriminar què és o què no és assetjament. Perquè és el paper dur de la comissió. Aquí tinc la Yolanda, que forma part de la funció pública de la comissió, que s'amaga, però que sabem que una vegada has fet les entrevistes i has de redactar, ara aquí ve que t'has de mirar exactament tot el que has recollit i en un tiempo rècord, i miro a funció pública, rècord, perquè és cert, com ell diu, que en el moment que ell envia a l'institut obrim un cas, és que abandones tota la feina que tens. Teniu en compte que l'institut, nosaltres fem altres feines, entre elles el jutge que te diu 10 dies, la inspecció de treball que et diu un mes, i funció pública que et diu ja. O sigui, aquesta és la situació. Són pitjor que els jutges, nosaltres. Són pitjor, però bueno, com és casa nostra, pues es prioritza. Aquí ve ara quan la comissió, els membres han de decidir que si el que tenim recollit és o no una situació, o hi ha indicis o no d'una situació d'assetjament. I aquí ve la part lúdica que diu el Francesc. Aquesta situació. Perdone, senyor Fernández, va arrollar los becarios? Afirmativo fuencis, li diu el senyor Fernández. Seria un cas d'assetjament? Estem davant de condicions laborals precàries, producte de la reforma laboral que tenim i de X coses més, que no entraré en política, o, bueno, pues s'haurà de veure. Haceos a un lado, diu el cirurgià, que hoy tengo un día tenso. És un cas d'assetjament, una situació puntual pròpia de la retallada sanitària, sí que tenim aquí el cirurgià que ja no pot més i per tant és un estrès laboral. Todavía se le puede hacer algún recorte. Estem parlant d'assetjament o estem parlant d'altres coses? Què tal dia en l'institut? Pregunta aquí la dona i diu el marit. Complejo, con la soga en el cuello. Hi ha algú d'ensenyament? Bueno, pues veuríem què passa aquí. Diu, 7 de cada 10 treballadors se sienten satisfechos con su empleo. I surt el jefe i diu, última vez que me venís llorando, hipócritas.
estil de lideratge autoritari, tirànic, assetjament. Bueno. Aquí, en selecció de personal, para que la evaluación sea justa, todos realizarán la misma prueba. Vais a subir a ese árbol. Està clar que alguns tenen més oportunitats que un altre, no? Noms i cognoms que pujarà a l'arbre. ¿Y usted, joven, posee ideas propias? Dice, no, no, yo alquilo. Estupendo, porque aquí no queremos sorpresas. Bueno, igual estem parlant d'alguns riscos psicosocials de que no t'interessa que hi hagi control sobre la feina, autonomia, però parlarien d'assetjament. Aquest m'encanta. Secretaría del Banco Central Europeo y del FMI. No sé, lo encuentro inadecuado. Pues para funcionarios es lo último. No, si no lo dudo. La ergonomía manda, ya. Jorge sí que es magistral, como siempre. Veuríame, ¿eh? Si eso no es echamen. Y aquí, que está muy relacionada a otras que hemos dicho. Detrás de los números hay personas, pues que se aparte. Del roto, que és encara més dur que el Forges. Bueno. Els has canviat. Sempre els canvio per ell, perquè els utilitzo, però perquè no digui que es pugui avorrir, pues em dóna feina i me passo allà, com m'agraden, pues, ho faig encantada. Quines conductes no constituirien assetjament, tot i que serien susceptibles d'intervenció per part del Servei de Prevenció del Departament Afectat? Diu, excessiva exigència amb el treball, sobrecàrrega de feina o infracàrrega de feina per mala organització. Qui als nostres departaments no coneix unitats que tenen molta, molta feina i altres unitats que tenen poca, poca feina? Existeix. O persones que tenen molta feina i persones que tenen poca. Que no li donen més feina perquè, total, no la faran, doncs no li dono. I aquest, com sempre diu que sigui a tot, li dono. Això passa. No estic dient res que no... Després parlem. No seria assetjament. En principi, tot i que hi ha una conducta d'assetjament que podria ser donar-te més feina de la que pots assumir perquè té la intenció de que no la puguis acabar i a partir d'aquí fer una valoració negativa o no te dono feina. Però en principi, com a tal, seria per una mala organització, si és que es dona per aquesta raó i no té cap altra intenció. Diu, quan una persona no comparteix espai amb altres companys perquè la feina que realitza és una feina aïllada, no sé, un traductor que treballa en solitari. No, pues no és que li estiguin fent la guitza, és que el seu treball és en solitari. Conflictes interpersonals, contraposició simètrica d'interessos. Jo opino una cosa... Jo intento defensar el meu criteri tècnic, el meu cap no està d'acord i aquí lluitem. I jo puc acabar dient, pues no signo perquè qui signa sóc jo. I l'altre diria, bueno, pues vale. I al final no signo. Conflicte. Això pot generar 3 dies de mal rotllo o una setmana que no ens parlem, però no aniria més enllà. Tensions i conflictes generats per la pròpia feina, pues per malestar... perquè tenim una sobrecàrrega i estem tots que qualsevol cosa que ens diuen saltem, perquè tenim un mal dia i contestem molt malament, perquè cridem un dia o insultem, susceptibles d'intervenció, però no seria assetjament. I un fet col·lectiu de tipus organitzatiu, que seria aquest. Detrás de los números hay personas pues, que se aparten. Aquest és un fet col·lectiu, aquest també. Però sempre no són assetjament. Bueno, pues aquí és on entrem en la complicació que porta el fenomen de l'assetjament. Mireu, excepcions a l'assetjament, pot existir assetjament col·lectiu per tota una sèrie de treballadors. Diu, en el transcurs de només 4 mesos, també és nou, Francesc, 3 treballadors del Centre d'Innovació de la Multinacional Renault a la localitat francesa de Guyancourt, això jo no sé francès, es van suïcidar. Un informe de la Inspecció de Treball francesa va concloure que existia una relació entre la mort dels treballadors i l'ambient de treball que es respirava al centre, caracteritzat per l'assetjament, la pressió asfixiant sobre els empleats i les càrregues de feina desproporcionades i possibles d'assumir. O sigui, tot un còctel de riscos psicosocials i entre ells l'assetjament. Però tenim també el tema de France Telecom. Recordeu? La sangria de suïcidis en els centres de treball de France Telecom, 46 des de l'any 2008 fins avui dia,
Diu, ha empujado a la justicia francesa a tomar cartas en el asunto. La fiscalía confirma, que ha abierto un procedimiento judicial por acoso moral. Important, mireu, en el 2009, 20 metges de la empresa presentan la dimissió, afirmando que su presencia en la empresa es incompatible con la deontología profesional. Primer avís, i la empresa no va fer res. O sigui que de cop i volta 20 metges presentin una dimissió. El informe de trabajo de la, remitido a la fiscalía, el informe de trabajo es el informe de la inspección de trabajo, Diu, a la fiscalía en febrero, por considerar que podía haber repercusiones penales, describe métodos de gestión característicos del acoso moral. Vull dir, pot existir una intenció empresarial de fer fora una sèrie de treballadors. O sigui, hi ha fets col·lectius que poden comportar assetjament. Diu, tendents a su juicio a empujar a los funcionarios, recordeu que els France Telecom eren funcionaris, a abandonar la empresa embarcada en un plan de reducción de plantilla de 22.000 trabajadores, creo que era como Telefónica, també va ser pública, crec, no? Asimismo, apunta una vinculación directa entre la política de personal y los casos de suicidio, nexa causal, tentativas de suicidio y depresiones, y acusa a la dirección de no haber hecho nada pese a las advertencias recibidas. Important, això de acusa a la direcció, que ho deus amb aquesta situació, perquè després veurem una part d'una sentència d'un jutge que també fa referència a això. El delegat sindical dice, no se trata d'un error, sinó d'una opció estratègica, important també la paraula estratègia, perquè la estratègia vol dir una intenció, jo plantejo, tinc una estratègia, diu, para desembarazarse d'una part del personal. Traslados forzosos y continuos, desvalorización de las competencias profesionales, humillaciones. Los sindicatos han denunciado un auténtico clima de terror. Es la noticia de La Vanguardia. Francesc, com anem de temps? Bueno, sobre aquest tema han fet fa poc una pel·lícula que ha durat dos telenotícies al cine, que és La punta de l'iceberg. Jo no he aconseguit veure-la. Només la posaven en dos cinemes de Barcelona i se m'ha escapat. O sigui que increïble. És una obra de teatre basada en un text de teatre del dramaturg Antonio Tavares que el Sergi Belbel la va fer en teatre i va estar molt bé. Què diu aquesta pel·lícula que parla sobre els suïcidis en una empresa? I diu, la pressió sobre l'individu a l'hora d'obtenir resultats, la exigència de productivitat, la tensió marcada per la incomunicació, el tema de les relacions humanes. I diu, què diu ell? La reflexió que fa, diu, són muertes demasiado seguides y con demasiadas similitudes como para creer en una desgraciada casualidad. O sigui, alguna cosa estava passant. Per tant, es pot donar casos d'assetjament col·lectiu. No són habituals, però es poden donar. Quines conductes acostumen a ser constitutives d'assetjament? Doncs ja les coneixeu tothom. Es poden modificar responsabilitats o funcions sense notificar-les, no t'assignen tasques, t'infravaloren, refusen la comunicació, no te convoquen, el tema de difama que algo queda, no? Difondre rumors falsos, fins i tot algun tema d'amenaça, insults, agressions. Val? Aquestes conductes són les que nosaltres com a comissió valorarem. I per tant estem parlant d'una situació així de greu. Vull dir, estem parlant d'una persona que té intenció de fer mal a una altra i que té una estratègia per fer-li mal. És el creedme que comparto con vosotros el dolor que us causo i és un escorpí. Qualsevol podem ser en un moment donat escorpí, no és tampoc, depèn de les situacions. Val, què fem? Valoració, indicis o no indicis d'APT, d'assetjament psicològic laboral. Han de coexistir aquesta sèrie d'elements. És a dir, perquè diguem que una situació d'assetjament s'han de donar. Primer, repetició dels comportaments. Han de ser persistents i repetits. Han de tenir una durada en el temps, han de tenir una pauta, una estratègia. L'escalada de les conductes, si no s'actua, sabeu que l'assetjament té quatre fases, una fase de conflicte i una fase al final d'abandó, de marxa de l'empresa, en aquestes fases hi ha una escalada, primer comença per un conflicte que no és resolt i si això es cronifica, no s'actua, pot acabar en un assetjament. Desequilibri de poder, que pot ser formal, per jerarquia o informal, perquè hi ha persones que no tenen poder formal, però que tenen el poder informal de xarxes socials, que tenen un poder sobre els companys.
Intencionalitat. Nosaltres, com a comissió, no valorarem si hi ha o no intenció. Només si es dona persistència, repetició, duració, estratègia, quan alguna persona té una estratègia, d'alguna manera hi ha una intenció de fer. I després hi ha un risc per a la salut. Aquests aspectes que us marco aquí, hi ha tres que són, diguéssim, que generen aspectes controvertits, sobretot en l'àmbit judicial. Un és la durada. No es pot exigir un termini temporal. Per què? Perquè moltes vegades, al principi sobretot de l'assetjament, hi havia sentències que deien no arriba a 6 mesos. O no té el que deia el Lehmann, no? Durant més de 6 mesos i una vegada a la setmana. El Lehmann el que feia era un criteri estadístic, davant en els estudis que feia, però un comportament, pot haver un sol comportament i en 3 mesos pot ser assetjament. Per tant, per la comissió d'investigació la durada no és important. S'ha de tenir en compte, no pot ser un fet que passi una vegada i ja està, a no ser que sigui un fet de que t'aïllin en un lloc, que sí que té una continuïtat. Danya la salut. Hi havia sentències judicials que indicaven que com una persona no tenia una incapacitat, no havia patit una baixa mèdica, que no era un tema d'assetjament. No, sí, una persona pot no estar de baixa mèdica i pot estar patint d'assetjament, perquè la manera que tenim d'afrontar les situacions, cadascú la viu d'una forma, i un pot fer una baixa i un altre no. Per nosaltres és important només el fet de que pugui provocar un dany a la salut, de que hi hagi un risc de dany, i la intencionalitat que comentava abans. Estem parlant, per tant, de que s'agredeixen drets fonamentals i que es limiten estrictes drets laborals. Diu, diferència, això ho diu un jutge, diferència que fins i tot pot predicar-se de la motivació, atès que l'assetjament s'aprecia intenció de perjudicar el treballador i en l'exercici indegut de l'activitat directiva prima l'interès malentès empresarial. Si jo et puc donar molta feina o sobrecarregar-te de feina per un interès empresarial, no per intenció de fer mal. L'informe que tenim, i acabo, és l'informe que fa la comissió d'investigació, apareixen tots aquests punts, dades generals de les persones, dels membres de la comissió, quin és l'objecte de la sol·licitud d'intervenció, descrivim els fets, indiquem com s'ha investigat, quin procediment hem seguit, la valoració del cas, com s'acaba el resultat, si hi ha o no indicis, si hi ha altres factors de risc, altres mesures cautelars proposades, que ho indicava el Francesc, indiquem unes observacions que pot ser per realitzar la valoració de riscos, el que considerem, i després la signatura. I què ha de fer l'empresa? Ha d'intervenir, com en qualsevol altre tipus de riscos. Estem obligats a intervenir. I una qüestió, una frase important. Diu Martin Luther King parlant de discriminació. No em preocupa tant la gent dolenta, sinó l'espantós silenci de la gent bona. No hi hauria assetjament si des del moment que veiem alguna qüestió o alguna hostilitat que s'està sortint, si em permeteu l'expressió de mare, es talla. O per part dels companys o per part dels comandaments. O sigui, la complicitat silenciosa fa que un assetjament sigui possible. I a vegades hi ha tafaneries i moltes coses que no fan bé. Què diu el jutge? Un jutge que va aquí, a Catalunya, va culpar l'alcalde. Diu, per què? Perquè no va fer res. Va dir, no cal que en aquestes situacions el màxim responsable sigui qui lideri les accions d'assetjament. O sigui, no cal que sigui l'assetjador, sinó més aviat al contrari, que mantingui la passivitat i tolerància d'aquestes situacions. Només cal que la situació d'enfrontament, enemistat o pertinença a bàndol contrari sigui pública o ben coneguda per l'entorn perquè hagis de fer alguna cosa. Si no la fas, doncs estàs incomplint normativa de prevenció de riscos. Val? Aquestes són les mesures organitzatives preventives que es poden portar a terme, doncs des del protocol que tenim, augmentar la transparència, la equitat en la distribució del treball, el suport i atenció a la víctima, si és necessari, mesures disciplinàries. I ja per acabar, només queden 2 presentacions, una qüestió important que els de l'Institut de Seguretat i Salut ens preocupa. Cada vegada hi ha més empreses, no tant a l'administració, sí a l'empresa privada, sobretot multinacionals, que organitzen cursos de coaching, mindfulness, tai chi, i això ho fan des de la prevenció de riscos. Està bé, jo sempre dic que com si volen organitzar un curs de Zumba.
A mi em sembla perfecte, qualsevol qüestió lúdica o que ajudi a fer equip, això està superbé, no? Com si fossin Google. Però l'important és tenir condicions d'organització de treball saludables. I què diu aquí un metge francès, un psiquiatre? Diu, els treballadors no tenen necessitat d'una bona gestió de l'estrès o de cures psicològiques, tenen necessitat d'una organització de treball que sustenti en l'ofici i rellanci la cooperació solidària. És a dir, has de prevenir, que no et provoqui estrès. No són els individus els que tenen necessitat de cures, sinó la relació del treball. I aquí podem fer dues coses. Una és, quan fan mal als peus, es poden fer modificacions en les sabates, en la finalitat que s'adaptin als peus, o quan fan mal als peus, es poden fer modificacions en els peus per tal que s'adaptin a les sabates. Normalment el que es fa és modificacions en els peus perquè s'adaptin a les sabates. Te faré més resistent a l'estrès. No, el que s'ha de fer és el que diu la llei de prevenció. Prevenir en origen i adaptar el treball a la persona. Gràcies. Ja està. Molt bé, doncs, obrim un torn de preguntes i... Sí, sisplau. Una pregunta, a veure, per organitzar-nos millor el temps, com que aquí hi ha molta gent que té moltes ganes de preguntar i no vull monopolitzar, que tinc moltes preguntes per fer però no vull monopolitzar les preguntes. Moltes, o sigui, moltes gràcies. Moltes gràcies. Fins a quina hora tenim temps de fer preguntes? Doncs mira, jo diria que com a màxim fins a 2:45. De... Sí, o sigui, 2:45 d'una. Més o menys un quart d'hora. Eh? Un quart d'hora tenim. Un quart d'hora, val. Bueno, jo tinc moltes preguntes per fer, però aquí la que més m'ha cridat l'atenció i és la més interessant... Bueno, n'hi ha dues, però bueno, no sé quina de les dues. Però digue-la allà, sisplau. Si no, passem una altra paraula i tu penses? Mira, és igual, va, tiro pel dret. Tira pel dret. La complicitat silenciosa m'ha cridat molt l'atenció que has dit. En primer terme, vull felicitar-vos l'esforç que esteu fent i que heu fet d'anar reformant i anar millorant, bueno, millorant suposo, el protocol, millorant perquè no me l'he mirat, però suposo que sí, i valoro molt, de debò. Val. Llavors, sobre la complicitat silenciosa, la teoria és molt maca, que has dit, està molt bé, la solidaritat, val? Però normalment, bueno, jo dic perquè he llegit, a més que ho he patit, bé, he llegit llibres sobre això, però el que sí que hi ha gent que se solidaritza, perquè jo allà a la feina m'hi trobava, gent que se solidaritzava, però també, segons uns llibres que he llegit, deia que no tothom pot tenir la sort de trobar gent que se solidaritzi, perquè sempre hi ha gent que té por també d'aquesta persona cap, perquè té por de rebre també, perquè si jo la delato, doncs jo rebré, i per això molta gent calla. Llavors, clar, la pràctica també es pot trobar la persona així, no és tan fàcil. Sí, no, totalment d'acord, és veritat, no és tan fàcil. També he de dir que nosaltres a Funció Pública, quan s'han activat els casos i hem cridat a companys, han vingut, O sigui, no, la majoria de les persones han vingut i han col·laborat. Però jo més que quan parlo de... Quan posava la frase aquella del Martin Luther King, em referia a la primera fase. Més que ja quan hi ha un assetjament, és abans quan comencen a produir-se comportaments i tu estàs veient que alguna persona se l'està discriminant o se l'està actuant malament, això es pot dir que no està bé. Vull dir, a vegades acceptem comportaments com a normal situacions que no haurien de ser normals a la feina. I jo crec que els comandaments intermitjos també tenen molt a dir. O sigui, gestionar persones també és gestionar conflictes i tallar les situacions des del primer moment. No per evitar el conflicte, perquè moltes vegades algú pensa que no em paguen per aquestes coses. És que des del moment que tens una capacitat d'actuació en un equip, has de gestionar també les coses complicades. I jo crec que també hem d'exigir que els nostres comandaments intermitjos facin i actuïn. I jo he vist que ho han fet, però altres no s'ha fet. La feina de comandament no és només organitzar o distribuir la feina, és també dirimir altres qüestions. Però és
Cada cas és un món i s'haurà de valorar. Però sí que és cert que hi ha tres potes en l'assetjament. És l'assetjador, l'assetjat i els testimonis. Aquestes tres potes existeixen. En qualsevol tipus d'assetjament, sexual, psicològic i la violència de gènere, que tenim molts casos també. Hola. La següent pregunta. Quan jo veig que un dels problemes principals que tenen la gent quan estan assetjades és quan arribes a la funció pública, en el protocol actual, la Tara ja passo de parlar d'ell, ja no està, és què aportes perquè funció pública t'ho accepti i no t'ho tiri enrere. Aleshores, aquí hi ha dues coses. Una, les gravacions. El més divertit de les gravacions és que es veu que li tens que dir que estàs gravant, que no ho acabo d'entendre. Llavors li dius, és que estic gravant, i et contesta, bueno, aviam com va anar, diu, no em pots gravar, dic sí, com a mínim una part, tot i que arrel de l'assumpte del PP, un jutge va dir que només que una de les parts ho sabés, que això és el que realment ajudaria en casos d'assetjament, que una de les parts a l'altra ja continuï insultant-te a tu. Després ja ho trauràs. No? El més divertit és que al moment que va aparèixer la gravadora i estic gravant, el to de veu canvia, l'actitud, i almenys dius, mira, funció pública no ens va donar temps de portar-ho, ho acceptarà o no, però almenys ja no m'insulten, ja no em diuen totes les borrades que em deien no et volem aquí. Saps allò que dius? Almenys jo continuo treballant tranquil·la, tu. S'ha acabat aquesta broma. Llavors, la pregunta exacta és si l'assetjador ho té que saber o no. I dos, és divertit quan es parla de l'entorn, perquè jo m'hi tronxo, perquè tots aquí hem estudiat els drets i deures dels funcionaris i t'hi tires pel terra. Un company que t'aixeca la mà, però què és això? Un company que li diu al ciutadà una cosa que tu no has dit. T'exigeixen la signatura d'una cosa quan el ciutadà ja rebut la resolució. Bueno, anem tranquils. Anem tranquils, vull dir, dius, només que s'apliquessin els drets i deures, ja no hi hauria el grup de llops al voltant, perquè és que no podria haver-ho. Perquè existeix el grup de llops, té que existir una cosa molt important, que és la difamació. Si tu quan et coneixes que t'estàs difamant, pots anar i la teva organització, és dir, el teu departament, pot tallar la situació, més que pot, vol tallar. I aquí enllaço amb abans dels càrrecs verticals, vull dir, el que acaba de dir la companya. Siguem realistes, quan hi ha un assetjament en molts departaments, jo no diré tots perquè només conec el meu, però els casos que hem tingut en el nostre departament de companys perquè hem intervingut, important, el delegat sindical i l'equip que hi ha darrere, importantíssim, perquè el bé corre i dir, le funciona i ningú et pregunta res a tu, ningú contrasta res. Llavors criden a l'entrevista, ui, aquesta persona, ui, aquesta persona, i ningú, per el que acaba de dir la companya, anirà i dirà, no, és que miri, l'han cridat tantes vegades, l'han aixecat, ningú. Per què? Perquè tota la línia de condemnament està protegint el càrrec de confiança. Per què? Perquè la frase d'un superior, en el meu departament, reiterada per més d'un, ha sigut sempre, mira, saps quin és el problema? El problema el tens tu, no el tinc jo. És el teu superior, tu t'has de venir amb ell i has de fer el que ell vulgui. Assetjament al canto. Perquè si el superior del superior no està per la labor de veure què està passant. Llavors, què diu? El que diu aquell superior... Podríeu ser més breus, perquè és que si no, no te tens per què... Bueno, va, doncs ja, això, no, sisplau, una, les gravacions, i dos, va. Què fer davant de casos que vulneren de manera claríssima els drets i deures dels funcionaris i que tu no trobaràs suport ni en els col·legues ni en la línia de comandament. Tu tens alguna cosa a dir, les gravacions? No, tu. No, bueno, jo les gravacions, clar, jo sí, no. ho deixo a mans de... Perquè jo soc tècnica, llavors, clar, jo de qüestions legals i de procediments no sé. Sí, quan després, hem actuat per inspecció de treball, a vegades, o per jutjat, s'han acceptat les gravacions. Encara que no ho sàpiguen. Sí, el jutge ho ha considerat, el jutge. Però vosaltres ho acceptaríeu? Nosaltres no. Al centre, com a tal, li diem al treballador que nosaltres no podem fer ús, però que ho aporti al jutjat i el magistrat decidirà. I el magistrat a vegades les ha acceptat i a vegades no, depèn del cas. El criteri legal el desconec. Ara, que sobre funció pública i com intervé això, el Francesc? Bueno, no, aviam, en algun cas que hem tingut gravacions, no hem entrat com a prova, però sí que ens ha servit per reorientar el que serien la investigació i les entrevistes cap a la persona presumptament assetjadora. Sobretot davant de negatives de fets que després hem vist o bé per imatge o bé per so. Llavors, d'alguna manera,
s'ha pogut reorientar en aquest sentit. Però no, no ho hem utilitzat com a prova per decidir si hi havia o no hi havia aquest assetjament. Però s'han tingut en compte. Això sí que t'ho puc dir. Hi havia aquí una pregunta? I l'altra, què fem als casos que falten al respecte, falten descaradament als drets i deures abans d'establir per a denunciar-ho, denunciar-ho, això, home, el teu superior o a qui sigui, clar, hi ha que denunciar, això no es pot permetre que et falti al respecte. Bueno, algú ho has de denunciar. Ja no parlo d'assetjament, eh? Però són conductes del respecte a dins del que seria... Això acaba formant part d'un assetjament. Al final sí, però si tu talles això al començament, doncs d'alguna manera no continua en l'altre. Acabo de dir-ho, el superior té que voler tallar-lo. Si et diu que és el teu problema, que tu t'has de venir amb aquella persona i has de fer el que sigui perquè aquella persona estigui contenta, ja tens l'assetjament servit. Aquí teníem dues intervencions, aquí primer. Sí, és en relació a la confidencialitat. Sí. Volia preguntar quins mecanismes, a banda del sentit comú, existeixen per garantir que tant els testimonis que participin de la comissió com la figura, sobretot, del presumpte assetjador no busqui complicitats a fora i no vagi fent difusió dins del centre de treball. El protocol no diu res amb això. Però, evidentment, el protocol, com que marca tot aquest tema, es podia també obrir un disciplinari per a algú que no respectés aquesta confidencialitat. Això es podria fer. I, de fet, hem tingut que aturar algunes actuacions en algun departament de que es volia publicitar tot un tema. Hi ha un cop resolt, inclús, un cop resolt i s'ha aturat. I s'ha aturat. Gràcies. Hi havia allà una pregunta? Sí, jo volia comentar dues coses. Una és que ens queda un altre protocol, que jo en principi estava interessada en aquest segon i queden molts pocs minuts per abastar-ho. Llavors, doncs, bueno, si, ho dic perquè, bueno, no sé, el tema dels tempos, no? Sí, que més tard no pot passar res, no? Bueno, jo he de córrer a fer altres coses, però bueno. I respecte a la consulta de la companya sobre el tema de les gravacions, sí. En un principi, tu pots gravar una conversa sempre quan tu estiguis implicada dintre d'aquella conversa. Llavors no has de dir que estàs gravant. És a dir, no cal que ho diguis. És a dir, el que seria delicte, diguem-ne, és que tu gravessis una conversa aliena en la qual tu no estàs participant. Però si tu estàs en un diàleg amb una altra persona que de la naturalesa que sigui i consideres que està pujant de to i això podria ser una prova, això podria ser una prova davant d'un jutge o jutgessa. Vull dir que... Bueno, doncs ja està. Però, sí, però que em refereixo, respecte a la consulta que feies, tu pots gravar una conversa en la qual tu estiguis implicada, no terceres. M'explico? I això és prova. Doncs... És això. No, era la pregunta, no? Gràcies. Alguna pregunta més? Hi havia per aquí? Sí, sisplau. Res, jo tinc un parell de preguntes ràpides. Una, si des de l'administració pública està previst fer algun tipus de formació, informació respecte a aquests temes, o sigui, si hi ha alguna iniciativa global. I després també, que heu parlat que la mediació és un recurs que es pot utilitzar, doncs si està previst que el departament disposi d'aquest recurs a l'abast. Bueno, les diferents empreses, sense que suposi un cost addicional. Bueno, el tema de formació, d'alguna manera, aquesta sessió és una de les línies. Ara estaria una altra molt més específica de cara als comandaments. Això seria però aquesta és més genèrica d'informació a tots els treballadors i treballadores. En el cas del tema de la mediació, en assetjament no, el que estem és pensant en el tema de conflictes. Abans en el tema de conflictes sí que es contempla com una de les possibilitats de resolució de conflictes la mediació com l'arbitratge, però això és un tema que encara no el tenim tancat. Val? Alguna pregunta més? No, jo no res el que deies. L'assetjament, qualsevol tipus, és un delicte i està tipificat en el Codi Penal. Per tant, no hi ha possibilitat de mediació. Ah, dic perquè... Sí, sí. No, ja t'has espantat, ja t'has espantat. Aquí davant? Aquí davant, sisplau. Volia saber si també passeu algun tipus de qüestionari a la persona que és eixa. Perquè ella totalment parla de que la maleducació i tal, a vegades molta educació s'està deixant a les persones. De fet, també m'agradaria si com diferenciar
com ho podia diferenciar a través d'un qüestionari o a través d'una entrevista personal o de quina manera, quan en l'assetjat es manifesta que l'estan assetjant d'una manera passiva, no, no activa. No? L'assetjador és passiu? Sí, o sigui, per exemple, no donant-li feina o ignorant-li o... Bueno, ja és actiu, eh? Sí, sí. Bueno, pues, com ho diferencieu? El silenci com ho diferencieu? Exacte, el silenci d'una feina, parla, per exemple, sí. El passiu de l'actiu. No? Nosaltres a l'assetjador no el passem cap qüestionari. No passeu? No. Perquè a vegades hi ha un component que, repetitiu de la persona que està assetjant, no? Que té una patologia o algun tipus d'això i està en un càrrec i això es pot ser de repetició. Per això dic que m'estranya que no passeu al... Perquè el rol de la comissió d'investigació no és valorar tipus de personalitat. Ja. No, jo crec que ni tampoc del servei de prevenció. No sé, aquí els del servei de prevenció crec que en tot cas això és més un tema de recursos humans quan fa la selecció. Però si una persona té una patologia, això és una qüestió mèdica i ho deixem les mans del metge. Nosaltres l'únic que hem de fer... No, jo dic que ho feu de fer. Pregunto si ho fèieu. No, que l'heu de fer. Només he preguntat si ho fèieu, si passeu algun tipus de qüestionari per veure quin tipus de personalitat té. Ni qüestionaris de personalitat passem. Nosaltres valorem exclusivament condicions i organització del treball i conductes hostils, tota la referència a riscos psicosocials. Res més. Molt bé, doncs... I la diferència entre actiu i passiu? Actiu i passiu, és que és el que tu comentava, és que tu pots tenir una estratègia, si realment és un assetjament, en el sentit de delicte que deia la companya, si és un assetjament, els comportaments seran actius, però és que el silenci és actiu, en no donar feina és actiu, no cal que estiguis cridant tot el dia, és que es pot fer mal d'una altra manera, no? Per això volia fer hincapié en això, no? Bueno, no cal que tratin malament o que d'una manera no educada, sí, sinó que també... Si els testimonis te comuniquen que és l'única persona que no saluda, que és l'única persona que no li dona feina, que tens proves testimonials de que l'està ignorant, és actiu, tot i que ell sigui en la passivitat, és amb el silenci o en... D'acord. Va, tenim dos preguntes últimes perquè dels que no han intervingut encara. Que li fico. Bueno, en aquesta sessió, primer estaves tu, sisplau? Que aquí hi ha moltes coses però el temps se'ns tira a sobre també. Bueno, jo en aquesta sessió observo que la major part, que és el 90%, som dones. Llavors la cosa que em ve a punt és: tenim alguna estadística del percentatge sexual en els temes d'assetjament psicològic laboral? Sí, sí que n'hi ha, però no ho he portat. No, sí que el saps, home, sí que el saps. Sí que n'hi ha, però... Està claríssim que assetjament sexual és un tema de dones. Sí, i a més, en molts casos són dones, perquè en els col·lectius que s'ha donat més supòsits és col·lectiu que està més feminitzat que altres. No, bueno, però l'assetjament, perdona, que altres. Que hi ha més dones que homes. I els assetjadors, què són? Hi ha de tot. No, però és que jo trobo que aquesta enquesta, aquesta estadística, l'haurien de saber, inclús... Sí, la presentarem, aquesta enquesta es presentarà a les comissions paritàries. L'estadística sortirà també homes, dones, franges d'edat... vinculació, si són funcionaris, si són interins... També podria publicar a l'Atri. Clar, tot això sortirà. Vale, sisplau. Vale, alguna pregunta o només era això? Vale, gràcies. Allà teníem. A veure, en un moment determinat s'ha dit que dintre del procés, del protocol, un cop s'havia arrencat, un cop s'havia decidit que hi podien haver-hi indicis, per tant s'arrencava el protocol d'assetjament, la persona presumptament assetjada podia parar el procés. En aquest moment, si això es donés, no sé si s'ha donat en algun moment, si això es donés, hi hauria alguna reacció per part de funció pública per intentar evitar possibles susceptibilitats i problemes que li poguessin incidir sobre la decisió de deixar-ho? O sigui, el que no farem mai és forçar la persona a continuar. No, evident. Vull dir, compte, perquè entenem que és un tema de la seva lliure elecció i de com es trobi d'ànims. Però sí que hem tingut algun cas que a mitja investigació la persona doncs considera que no vol continuar. Llavors es tanca el cas, com sí, clar,
llavors sí que segueix el tràmit amb unes recomanacions en l'àmbit psicosocial, de, clar, igual que si no s'admet a tràmit a tal. Bueno, ho deixem aquí perquè no hi ha temps. Sisplau, si teniu preguntes, ens les envieu per correu electrònic, eh? Vull dir, perquè segur que n'hi ha moltes, eh? N'hi ha moltes. No, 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 no i no. No, no. Vale. No, no, només una cosa amb les xifres, eh? Perquè abans he dit unes xifres. Sí. Després ho posarem. Després al final hi ha una transparència que ho posa. Això vol dir que us heu de quedar fins al final. Vale. A veure, una qüestió. En quant a xifres, eh? L'any passat, el 2015, van haver 42 casos. Que es van investigar 16 casos d'aquests 42. I d'aquests 16 casos, un va donar que hi havia indicis. Per tant, estem en un 6% dels casos investigats. Vale? Aquest any, 2016, portem 21 casos, 10 que s'han investigat, i d'aquests 10 ja han sortit dos casos que hi ha indicis, un 20%. Ho dic, no, no, ho dic en un sentit de que aquí es parlava abans de dir que poc... Bueno, no, no, aviam, el cas és que... Eh? Però si ara estan dos casos que es presenten, no estem parlant de dos funcionaris. Vale? No, per això que estem a més de maig, que estem a, ara tenim un cas obert, vull dir que això vol dir que les xifres, doncs, bueno, aviam, jo no vull entrar en una discussió si han de sortir més o menys. Vol dir que el protocol va funcionant, es va investigant i jo què sé, al final, com deia el Fidel Castro, no? que la història no es juzgue, no? Vull dir, arriba el punt que tampoc saps ben bé el què. I després el tema estadístic que s'ha dit abans. Es presenten estadístiques a les comissions paritàries, en aquest cas, com he dit abans, i aquestes estadístiques, ara recentment s'ha presentat en la paritària d'ensenyament, es fan també per col·lectius, per vinculació laboral, perquè clar, no és el mateix ser interí que ser funcionari, laboral fixa o laboral temporal, per tema de sexe, home-dona, i per tema de franges d'edat, també. Per departament, a cada comissió paritària en el seu àmbit. És a dir, ensenyament només parlem dels casos d'ensenyament, a l'ICS, el personal sanitari, només parlem de l'ICS, i a l'altra paritària, de la resta de departaments. La Funció Pública no té fet un estudi quins departaments tenen més incidència? Oh, i tant, i ja t'ho dic. Ensenyament i a l'ICS. Per números, eh? No, aviam, sisplau, i per tancar el tema. Per números. Penseu que ensenyament parlem de 80.000 treballadors. I per números. Penseu que a l'ICS estem parlant d'ordre de 40.000 treballadors. Per tant, només per això, ja numèricament, vol dir que són els departaments que tindran més casos. I la resta de departaments, llavors, és variable. No ho tinc aquí, no t'ho puc contestar. Vale? Vale. Anem a l'assetjament sexual, que era l'altre objecte d'aquesta reunió. Tenim 3/4 d'hora per parlar una miqueta de l'assetjament sexual. Val. Alguns temes, sisplau, alguns temes els passarem més ràpids perquè són molt similars amb el qual el protocol d'assetjament psicològic i laboral, per tant, no repetiré el que hi hagi. D'entrada, només el que he dit abans a la introducció, que aquest protocol es va negociar a la Mesa General de Negociació de l'Empleat Públic al maig del 2014. El 30 de maig del 2014 es va negociar i aprovar per aquesta Mesa de l'Empleat Públic. I que no ha entrat en vigor fins un any i 3 mesos després. Bueno, no arriba a 3 mesos, eh? Un any i 2 mesos i dies. Que va ser l'acord de govern que va entrar el 4 d'agost del 2015. Amb nocturnitat, premeditació, a la vessia i fora de temps. Vull dir que quasi bé el temps de descompte va entrar. Això sembla la pròrroga del partit de diumenge. Clar, aviam, tenia que aprovar-se per un acord de govern i va trigar més d'un any a arribar a aquest acord de govern. Només us explico els fets en aquest cas. I també com el protocol d'assetjament psicològic laboral anava vinculat a un document d'instruments tècnics d'investigació. Per tant, és una miqueta a l'esquema genèric
en aquest sentit. Intentaré saltar algunes de les coses. Bueno, el tema és el mateix, el que es vol en aquest sentit és erradicar aquest tipus de conducta dins de la nostra organització, igual que l'altre protocol, i aquí trobarem doncs també objectius específics, que vol dir de prevenció, per a tema de tenir informació que és el que està passant, per tal d'anar d'alguna manera veient quin és l'estat de situació de la nostra organització. És a dir, hi ha una part molt pedagògica, que dic jo, i d'actuacions preventives, i la part més d'intervenció, que seria d'investigar quan es produeix un cas o quan ens arriba una sol·licitud d'intervenció. Els mateixos àmbits d'aplicacions i aplica el mateix tema de la coordinació d'activitats empresarials. Per tant, aquí no hi ha diferències i, de fet, hem tingut algun dels casos que hem investigat que hem tingut que activar tot el tema de coordinació d'activitats empresarials. Perquè veieu que en aquest cas no és un tema purament teòric, sinó que és un tema que a la pràctica es pot donar. El que fa el protocol i també els instruments és intentar conceptuar, i no entraré en profunditat en aquests temes perquè ho podeu llegir en el propi protocol i en el propi instrument, els conceptes, no? Perquè de vegades aquí hi ha alguns dubtes sobre de què parlem quan és assetjament sexual, quines conductes arribarien a ser considerades assetjament i quines altres podien ser, entre cometes, permeses dins de la nostra organització. Després, com veieu, el protocol intenta no solament parlar d'assetjament sexual, diríem, pur, sinó que parla per raó de sexe, que llavors aquí ja entraria temes de discriminació, temes de maternitat, molts d'aquests temes, temes d'orientació sexual, compta amb aquest sentit, o temes d'identitat sexual. Ara aquests dies es parla molt dels nanos, d'aquest tema també, com es diu, dels transsexuals, no? El tema de la discussió dels lavabos, d'utilització, no? que hi ha tot un problema, perquè és que ens hem d'adaptar a una realitat de la nostra societat, que les coses no són blanc o negre, sinó que ara tenim molts matisos que d'alguna manera s'han de tenir en compte. Sempre és un comportament no desitjat per part de qui ho pateix, això queda clar, no? I que implica connotacions sexuals o de naturalesa sexual o sexista. En molts casos aquí ens hem trobat, i això la Carme ho sap més, en què molts d'assetjaments sexuals comencen com a tal, però acaben amb un assetjament psicològic laboral. És a dir, que de vegades no és tan nítida la diferència quan estem parlant purament d'aquesta motivació, de que quan parlem de que s'utilitza això en un primer moment i quan falla això, s'utilitza l'assetjament psicològic laboral per aconseguir una altra finalitat. No? I interessant també el tema de comportament que atempta contra la dignitat d'una persona o crea un entorn intimidatori, hostil, ofensiu, degradant o humiliant. Per tant, aquí apareixen conceptes que tenen molta similitud també amb l'assetjament psicològic laboral. Fixeu-vos que aquests protocols es van elaborar en paral·lel i, per tant, hi ha en castellano vasos comunicantes. Vull dir que hi ha coses molt, molt semblants, encara que hi ha diferències substancials també. Pot provenir vertical descendent, vertical ascendent i horitzontal, com el psicològic laboral, no? I interessant aquest tema. Aquest tipus de conductes es poden produir en el centre de treball i durant la jornada laboral o fora del centre de treball i d'horari laboral si té relació amb la feina. Important veure aquest aspecte perquè de vegades la conducta d'assetjament a dins de la feina no es manifesta, però en canvi quan se surt de la feina és quan o hi ha trucades o hi ha whatsapps o quan es van al transport. Doncs, fixeu-vos que hem tingut casos en aquest sentit. Per tant, vol dir que entendrem que és en ocasió de la feina o conseqüència d'aquesta feina o que té relació amb la feina de les persones que estan implicades en aquest tipus d'assetjament. Principis generals que té el protocol, doncs,
són bàsicament els mateixos que havíem dit a l'altre, s'afegeixen alguns que queden molt bé, el tema de lleialtat institucional, vol dir que no hem d'amagar les coses dins del que serien els departaments, equitat, dignitat personal, no discriminació, confidencialitat, voluntarietat, oportunitat, eficàcia, coordinació i participació i severitat. Per tant, vol dir que tenen les mateixes connotacions en aquest sentit. Competències i responsabilitats. Aquí ja hi ha algunes diferències que sí que voldríem d'alguna manera manifestar. D'entrada, la intervenció de la Direcció General de Funció Pública en el protocol anterior de l'assetjament psicològic laboral intervenia bàsicament la Direcció General de Relacions Sindicals i Polítiques Socials i en aquest cas hi havia una comissió d'investigació que és el que feia la investigació de la sol·licitud d'intervenció. En aquest cas, qui agafa un protagonisme més nuclear, més central, és la Subdirecció General d'Ordenació Jurídica i d'Inspecció General de Serveis de Personal, que és qui fa la investigació. Val? Per tant, aquí no crearem cap comissió d'investigació, sinó que aquesta Subdirecció General que té la Inspecció General de Serveis de Personal és la que agafa la iniciativa per investigar aquest cas. Evidentment, s'assessorarà, ja ho veurem ara, no? Però és un tema, diríem, més formalista i de competències perquè estem parlant d'un tipus d'assetjament molt més complex i amb unes conseqüències molt més clares jurídicament que seria aquest el sexual. Per tant, aquí es dona el protagonisme des de l'òptica de funció pública a la Subdirecció General d'Ordenació Jurídica i d'Inspecció General de Serveis de Personal. Després, evidentment, ha d'haver intervenció en quant a competències i responsabilitats doncs, del departament, igual secretaris generals, directors o directores de serveis, unitats de recursos humans, serveis de prevenció de riscos laborals, tot i que no tenen un protagonisme tan directe com el de l'assetjament psicològic laboral, com que és un risc i una situació que es produeix dins de l'entorn laboral, evidentment també alguna cosa han de dir. Alguna cosa poden aportar en tot el que seria aquestes situacions i especialment amb el que serien les mesures correctores que es poden prendre posteriorment. I les unitats directives afectades i la resta de comandaments. En el cas d'òrgans de consulta i participació, igual que en el protocol anterior, l'únic que aquí s'afegeix un òrgan que no sortia en l'altre protocol, que és l'OPI, l'Òrgan Paritari de Polítiques d'Igualtat. Aquest Òrgan Paritari de Polítiques d'Igualtat és un òrgan creat per l'acord, el tercer, de fet es va crear en el segon acord de drets dels empleats públics i en el tercer acord també es va continuar recollint i és l'òrgan que té competències en quant a consulta i participació dels representants dels treballadors en totes les matèries de polítiques d'igualtat. No enganyeu-vos que en un primer moment estava molt focalitzat aquest òrgan paritari en temes de polítiques d'igualtat home-dona, hi havia una presència molt potent de l'Institut Català de les Dones, però també la realitat de la nostra societat fa que cada cop hi hagin també altres problemes que es plantegen que van contra la igualtat d'homes-dones, però amb diferents orientacions com és lesbianes, gais, bisexuals i transsexuals. Vull dir que aquest òrgan té que vetllar per totes aquestes situacions que no es provoquin. I una de les coses que tenia molt, molt clara era el tema de l'assetjament en aquest sentit. Actuacions preventives, les mateixes que, o molt semblants que abans dèiem. Aquí sí que d'alguna manera afegíem un tema que ens pot ajudar, que és aquesta identificació precoç de conflictes i o mediació. Es marca, aquí es cita molt mediació, abans ja hi ha hagut una pregunta sobre aquest tema de la mediació. Doncs pensem que de vegades en algunes d'aquestes situacions poden ser resoltes si no arriben, sobretot des d'un punt de vista de prevenció. No estic pensant de quan es produeix ja la situació, però si ja es veuen certes conductes que van tendents a que si no s'intervé abans, doncs desenvoluparan el que seria
un assetjament d'índole sexual, doncs, si es pogués intervenir abans, doncs faríem autèntica prevenció, que és una miqueta una de les finalitats que tindríem. Actuacions d'intervenció. En aquest cas, doncs, apliquem els mateixos criteris o molt semblants que abans hem utilitzat en el que seria l'assetjament psicològic laboral. Sempre hi ha el tema del consentiment per poder investigar. Si no hi ha consentiment, doncs, lamentablement tenim les mans lligades en quant a investigar. Una altra cosa és que podem fer altres actuacions, però sempre seran actuacions molt més lleugeres que no ens ajudaran massa a resoldre el problema, però bueno, que podem intentar-ho en aquest sentit. I hi ha un tema que, si hi ha dades i testimonis falsos, es podrà incoar un expedient disciplinari. Aquí fixeu-se que el tema és, en el cas de l'assetjament d'ordre sexual, més greu, perquè la persona presumptament assetjadora ha de demostrar que no assetja. I això crea una certa... Doncs, bueno, és un problema perquè de vegades aquests tipus, com l'experiència ens ha demostrat, s'ha utilitzat en algun cas per resoldre altres situacions. Llavors, clar, això és molt greu, perquè penseu, una persona que l'acusa d'assetjament sexual, això és com una llufa ja que se li penja en aquesta persona, no? Després digues que no ha estat tal, però que és un tema delicat. Per això es va donar molt èmfasis en aquest cas, més que en el cas de l'assetjament psicològic laboral, en aquest cas el dades i testimonis falsos, perquè el dany moral i també laboral i personal que pot tenir una acusació falsa o un testimoni fals, doncs és realment greu i realment important. A l'inici de les actuacions, doncs, tenim el mateix cas, no?, que abans parlàvem, per tant vol dir que hi ha N subjectes dins de l'organització, i en aquest cas jo de la frase que abans has tret del Martin Luther King, no?, és importantíssima, perquè aquí sí que de vegades els primers que veuen que hi ha aquesta situació de conductes que estan o poden ser ja assetjament o estan en la línia d'arribar a ser assetjament són els propis companys del centre de treball on s'està produint, no? Per tant, aquí es dona un abast de possibilitats en aquest sentit. El que passa que ens trobem sempre amb les mans lligades, perquè evidentment aquí hi ha d'haver un consentiment exprés i informat de la persona que d'alguna manera ha d'autoritzar o no investigar. Pensem que això és molt delicat, perquè de vegades les persones que ho estan patint doncs no volen fer-ho, i hi han tingut ja algun cas, i et fa mal això, no? Perquè ho veus molt clar, però si no et deixen investigar, clar, podràs fer alguna altra cosa, com dèiem, però mai serà el fet de que si hi ha una conducta clara i a més... que gust descarada, no? Doncs aquí s'hauria d'intervenir i hem de veure com ho podem reconduir a aquestes situacions. Bé, la instrucció ho fa la Subdirecció General d'Ordenació Jurídica, com ja he dit, la Inspecció General d'Inspecció de Personal, no? Llavors, com que estem parlant d'una inspecció que té un caire molt jurídic, el que, evidentment, per entrar amb els matisos més tècnics del que és, s'haurà d'assessorar. No? L'assessorament que preveu el propi protocol és del personal tècnic de l'àrea de prevenció, salut laboral i polítiques socials de funció pública també, en aquest cas que col·laborem o assessorem en aquesta investigació. Després també, en alguns casos, es pot demanar que personal tècnic amb l'especialitat d'ergonomia i psicosociologia aplicada del servei de prevenció del departament on hi ha la situació ens pugui assessorar, sobretot per veure temes que tenen a veure amb clima laboral, amb temes d'avaluació de riscos psicosocials, amb informació que us hagi pogut arribar, en fi, tot això ens poden ajudar molt. I després també es preveu que pugui haver l'assessorament d'òrgans administratius o entitats de la Generalitat en l'àmbit de la igualtat
i no discriminació. Aquí estem pensant bàsicament a l'Institut Català de les Dones, no? En els departaments que tinguessin alguna estructura adreçada a la igualtat amb personal especialitzat en aquests temes també ens podrien assessorar, o bé el que abans us anomenava el tema de el que ja no sé si és una direcció general ara, de lesbianes, gais, bisexuals i transsexuals, que és un òrgan horitzontal que d'alguna manera assessora en tots aquests temes i per tant hi podem demanar assessorament en aquest sentit en el personal tècnic que té. Els instruments tècnics per a la investigació, hi ha un document que també està penjat a ATRI i a l'intranet de funció pública, però bàsicament, i aquí sí que quan vam elaborar aquests instruments, que alguns dels que estan aquí a la sala van participar en l'elaboració d'aquests instruments, ens vam trobar amb un buit, que no hi havia masses coses en aquest sentit, vull dir, vam demanar ajut per veure, perquè clar, no estem parlant de l'assetjament psicològic, que pot haver molta més documentació tècnica que s'hagi elaborat des del punt de vista de prevenció de riscos laborals. Però bàsicament es basa tota la investigació en les entrevistes que es fan a les persones afectades. I si hi ha testimonis o altre personal que té informació rellevant sobre el cas que estem estudiant, també se'ls entrevista. Clar que està que acceptem proves documentals, acceptem no solament correus electrònics, sinó també whatsapps que es guarden en el registre, i si tinguessin gravacions, doncs acceptaríem almenys per veure si ens estan enganyant o no ens estan enganyant davant d'aquesta situació. Novament ens trobem amb el tema del termini. Celeritat, 15 dies. Seguim el mateix esquema de que hem de resoldre, i inclús 15 dies és molt de temps, vull dir, si, quan hi ha situacions d'aquest tipus, però vaja, 15 dies és el que hem establert. Llavors, què és el que fa Inspecció de Serveis? No? Doncs el que fa és un informe que constata que hi ha indicis d'assetjament i si escau proposa mesures cautelars. I si no aprecia indicis d'assetjament, i també proposa, si escau, l'aplicació de mesures per a la resolució del conflicte laboral. Aquest és bàsicament, de fet, l'experiència que tenim fins ara és que hem tingut 4 casos que s'han presentat, els 4 casos s'han investigat, i d'aquests 4 casos només un ha sortit que hi havia indicis de assetjament en aquest cas. Vull dir que això és el que tenim fins ara. El contingut de l'informe que elabora la inspecció és una descripció dels fets, explicar quina metodologia s'ha emprat per fer aquesta investigació, per tant aquí es marcaria doncs, els documents que s'han analitzat, també les entrevistes, el resultat d'aquestes entrevistes, els testimonis que s'hagin pogut entrevistar, etc. No? Resultats, bueno, valoració del cas, resultats de la investigació i també si hi ha una proposta de mesures cautelars. Com veieu, quan la Carme us explicava el contingut de l'informe, doncs és molt similar en aquest sentit. Ara aquí sí que hi ha una diferència substancial. Un cop s'ha elaborat aquest informe de la Inspecció de Serveis es trasllada com a informació reservada a la Secretaria General dels departaments afectats o implicats. O sigui, a l'informe, així com en el cas de l'assetjament psicològic laboral, a l'informe queda en l'expedient i el que es fa és una resolució de la Direcció General de Funció Pública, aquí no hi ha cap resolució de la Directora General de Funció Pública, sinó que a l'informe que fa la inspecció s'envia a la Secretaria General. No? I en el cas de les parts implicades,
no se'ls envia l'informe, sinó que se'ls comunica que s'ha donat trasllat d'aquest informe a la Secretaria General. Per què es fa això així? Perquè a partir d'aquí és quan entrarem en el que serien tots els mecanismes de les mesures posteriors, que evidentment poden ser mesures de molt pes en l'àmbit disciplinari o inclús en l'àmbit penal. Llavors aquí, d'alguna forma, ja tot el pes de comunicació amb les parts implicades anirà a través de les secretaries generals dels departaments. Funció Pública l'únic que ha fet és aquest informe en el que ha arribat en aquestes conclusions. Vaig molt de pressa perquè així tinguem temps d'abastar-ho tot. Bé, davant d'aquest informe, què pot fer el secretari o la secretària general del departament implicar? Doncs vetllar per l'aplicació de les mesures cautelars, si n'hi ha, no? I aquí, novament, pot optar per incoar directament la tramitació d'un expedient disciplinari o bé obrir una informació reservada i, si ho requereix també d'aquesta informació reservada amb el temps que es fa, també pot preveure mesures cautelars. Per tant, això és el que ha de fer la Secretaria General. Dur a terme les actuacions necessàries per a la resolució del conflicte interpersonal de feina, en el cas, recordeu, que no hi hagin indicis, vol dir que hi ha que fer alguna actuació. Arxivar l'expedient per desestiment o per manca d'objecte. Vetllar per la tramitació que calgui per considerar accident laboral en cas de danys físics o psíquics, igual que fèiem amb el cas de l'assetjament psicològic laboral. I també ens ha de notificar, i això ho diu el protocol expressament, perquè aquí l'actuació ja, el pes és molt més important en el cas de les secretaries dels departaments, la resolució adoptada a les parts afectades i a la Direcció General de Funció Pública. Perquè, el que dèiem abans, no hi ha resolució de la Direcció General de Funció Pública, només hi ha l'informe. Per tant, ara la resolució la pren la Secretaria General. I per tant, llavors sí que ens ha de comunicar aquesta resolució que s'ha pres, resultat de les intervencions segons el que tingués que fer, i també a les parts afectades, en aquest cas, perquè són les parts principals que han de conèixer com ha acabat aquesta situació o aquesta denúncia. Informació. Doncs tindríem pràcticament el mateix que fèiem en el protocol d'assetjament, delegats de prevenció, comitès de seguretat i salut, i ara aquí apareix el que seria aquest òrgan paritari de polítiques d'igualtat. És a dir, en aquests casos d'assetjament d'ordre sexual no intervenen les comissions paritàries de prevenció de riscos laborals. En prevenció de riscos només intervé els dos nivells bàsics, delegats de prevenció i comitès de seguretat i salut. I tot el que té a veure el seguiment, diríem, més global de com està funcionant el protocol i de com estan anant les coses és l'OPI, aquest òrgan paritari. I aquest OPI té que crear una comissió de seguiment. Recordeu quan hem parlat de la comissió de seguiment que es creaven en les paritàries? Doncs es crea a l'OPI, que d'alguna manera també serà els membres d'aquestes comissions han de ser fixes, no es pot delegar ni es pot substituir l'assistència per qüestions de confidencialitat. No es tracta en el plenari de l'OPI per qüestions de confidencialitat, però en canvi en aquest òrgan de seguiment es pot entrar en més detall de les diferents situacions que s'han produït. Com a mínim s'ha de reunir aquesta comissió de seguiment dues cops a l'any, si és que hi ha hagut casos, evidentment, i rebre informació dels casos en els formularis que queden establerts en aquest sentit. Val. Anem ara a entrar una miqueta en quant això seria el protocol, a l'esquema del protocol. Què és el que es té en compte a l'hora d'analitzar un cas? Quina documentació, a part de la que ens pot aportar la persona implicada o les persones implicades, perquè aquí les dues parts poden aportar informació, documents i el que creguin convenient per poder defensar la seva posició davant d'aquesta situació, doncs d'entrada, evidentment,
la sol·licitud d'intervenció és on se'ns explica una miqueta el cas i moltes vegades ja en la pròpia sol·licitud d'intervenció ja s'adjunta uns annexes, tota una sèrie de documentació que es tracten de manera claríssima. També demanem com a informació l'avaluació de riscos psicosocials de les unitats implicades, no? Que això ens pot donar a entendre el clima que pot haver, l'ambient que pot haver en aquest centre de treball, si pot ser propiciar o no més aquest tipus de conductes. També ens interessa molt veure la descripció dels llocs de treball de les persones implicades directament, les funcions que tenen i la posició en l'organigrama que tenen en aquesta unitat, perquè això també ens pot permetre de veure la posició de força que pot tenir una o altra persona davant d'aquestes situacions, la relació també de baixes laborals, moviment de personal d'aquesta unitat, que això ens dona molta informació sobre aquest ambient que pot haver en aquesta unitat, i els documents aportats per la persona sol·licitant i també per l'altra part, i els expedients personals dels implicats, per veure si hi ha hagut ja altres, per exemple, doncs, expedients disciplinaris, per veure si hi ha alguns antecedents en algun cas, etc. Llavors, amb tota aquesta documentació, quines coses ens interessen saber? Doncs hem de tenir en compte, primer, els danys psicològics i emocionals que pot tenir la persona afectada per aquesta situació. Hem de saber o conèixer l'entorn laboral on es produeix. Per tant, voldria dir que si fos necessari, sobretot per qüestions a vegades de com estan organitzats els espais que es poden donar o no aquest tipus de situacions de manera més fàcil, doncs d'alguna forma també els hem de conèixer. Moltes vegades ja les pròpies persones t'aporten fotografies del lloc de treball, i per tant això també ens ajuda a ubicar-nos en aquest sentit. I esbrinar les possibles proves, per tant no ens conformem només al que ens aporta la persona sol·licitant, sinó que li preguntem, no? si té documents, intentar veure, perquè de vegades les persones no són conscients de que poden tenir alguna prova més que ens pot ajudar a esbrinar aquesta situació. Tenir en compte el supòsit de xantatge sexual. Abans també us deia que molts d'aquests casos deriven en un assetjament psicològic laboral perquè s'utilitza això com a moneda de canvi, no? D'altres coses, o com a amenaça, en aquest sentit. Empitjorament o canvis de les condicions laborals. Doncs si a conseqüència d'això doncs hi ha una pressió cap a la persona perquè cedeixi davant de les pretensions que té la persona presumptament assetjadora, doncs hem de veure si s'han produït o no en realitat. Hem de tenir postura empàtica vers la persona sol·licitant. Penseu que estem parlant de temes que per la persona que fa la sol·licitud són molt dolorosos. Inclús de vegades fa vergonya expressar-los, no? Perquè són situacions reals. Clar, el que no pot fer la inspecció quan està investigant amb l'assessorament de qui sigui, o que no pot fer, és doncs tenir una postura d'intentar minimitzar els temes, no? No, diguem, és un tema molt seriós. Pot les percepcions juguen aquí, però és un tema molt greu, no? I per tant, res de minimitzar, res de, sinó empàticament intentant-nos posar-nos en el lloc de la persona. Evitar una victimització secundària o doble victimització, és a dir, que de vegades hi ha una mica la por a consentir de vegades la investigació, és que quedis tu malament davant d'aquella unitat i a sobre, llavors, ara, a sobre que has tingut que patir aquesta situació, et consideren que ets una persona conflictiva, que ets una persona el que sigui, no? Llavors això és importantíssim tenir-ho en compte. I una de les claus bàsiques que tenim també en el que seria aquesta investigació és la protecció en tot moment a la persona que ha denunciat. I de manera molt curosa. De manera molt curosa, perquè pensem
sempre si s'és víctima tant a l'altre assetjament també, però en aquest de manera molt específica considerem que aquí hi ha elements molt sensibles a tenir en compte. Els instruments, com he dit, bàsicament s'utilitza les entrevistes. A qui entrevistem? Lògicament, no? A les parts implicades i per ordre. Primer a la persona presumptament assetjada, la que presenta la sol·licitud, i els mateixos criteris que abans ha plantejat la Carme, no? Aquí no tenim limitació de temps ni d'horari, ens adaptem a les circumstàncies de la persona. Si ha de venir fora d'horari laboral, doncs es fa fora d'horari laboral. Sempre es fa en espais que puguin ser espais, diríem, reservats, que no estiguem a la llum ni perquè es vegi ni perquè s'escolti el que s'està dient, espais que puguin sentir a la persona, doncs ja no diem còmode, no? Però que almenys pugui expressar-se en total llibertat, perquè moltes vegades la persona té manifestacions de dolor importants i per tant entenem que ja és prou complicat que sobre la gent veiés el que està passant allà, no? En aquest sentit, ho fem a funció pública per tal d'evitar qualsevol espai que tingui que veure en el seu centre de treball i per mantenir també aquesta confidencialitat. També s'entrevista a testimonis o persones coneixedores del cas. Específicament pensem si la sol·licitud d'intervenció no l'ha fet la persona, l'ha fet un tercer o uns tercers, i aquests i s'ha aconseguit el consentiment, evidentment. Llavors aquests ens han d'explicar per què hem presentat, perquè aquests han estat els que han activat el protocol. Aquests ja no actuen només com a testimonis, sinó que actuen més aviat com els que han incitat de que s'investigui això, perquè tenen informació valuosa per les quals s'han vist moguts i obligats a fer aquesta actuació. Es preveu un protocol, i aquí evidentment tindríem assessorament del que parlàvem de prevenció de riscos, que es pot fer una entrevista clínica a la persona presumptament assetjada, sobretot per valorar com li està afectant aquesta situació en la seva salut psicològica, no? que és important tenir-ho en compte. En alguns casos, clar, utilitzant la discreció, com deien abans la Carme, no és que sigui sempre recomanable, de vegades si podem fer-ho a través de fotos ja ens és suficient, visitar el centre de treball en discreció per veure si aquesta ubicació, aquesta manera de distribució han favorit allò, ha favorit allò que ens han dit que ha passat, o inclús per verificar si ha passat o no ha passat d'aquesta manera d'acord com se'ns ha explicat aquesta situació. I després també estarien els procediments tècnics d'avaluació psicosocial, mètodes d'avaluació d'assetjament laboral i de clima laboral, perquè no en tenim cap altre, no n'hi ha específicament per temes d'assetjament d'índole sexual, i també mètodes d'avaluació de l'estat de salut. Les entrevistes com a instrument clau. Quins aspectes hi ha que tenir en compte? Doncs, d'entrada, actitud proactiva i donar informació clara sobre els drets, recursos, serveis disponibles i procediment que seguirà. És a dir, les persones que duen a terme l'entrevista han de clarificar molt bé, i això també tranquil·litza a l'hora de fer les entrevistes, i molt específicament a les dues parts implicades, què és el que farem allà, quins són els drets que té cadascuna de les parts, i també el procediment que seguirem, per tal que d'alguna manera donem aquesta seguretat jurídica a les dues parts implicades. Els entrevistadors han de defugir de la interpretació dels fets. Compte amb aquest tema, que això és molt fàcil de caure. La persona ha d'explicar els fets, no nosaltres interpretar el que ens està explicant. No és aquesta la funció, sinó que hi hagi aquesta explicació que fa dels fets. També, en tot moment, respectar la independència en la presa de decisions de les persones entrevistades.
en qualsevol moment es pot aturar el procés, no?, d'investigació, i doncs, encara que ens pot semblar que és una mala decisió, no som ningú per fer canviar o convèncer de que no ha de seguir amb aquesta decisió. Espais confortables, com hem dit, tant de privacitat i de confidencialitat. Les entrevistes no són tancades, són entrevistes obertes, perquè d'alguna manera el que volem és que hi hagi aquesta explicació, i com a molt el que es fa és preguntar o clarificar alguna de les coses que es diuen, o intentar detallar més alguna de les coses o afirmacions que es fan, per tal de que tingui més consistència aquests fets que ens estan explicant. I entrevistes clíniques per valorar l'impacte de la salut física i psicològica. Entrevista a la persona presumptament assetjada, doncs atenció personalitzada, clima d'atenció, contenció i assessorament, no hem de precipitar-nos, no? Hem d'estar tranquils, encara que alguna cosa no la veiem clara, doncs ens hem de contenir els que fem aquestes entrevistes. Explicar que aquest procés és de caràcter confidencial i també permetre l'expressió de sentiments i un relat lliure. No hem de condicionar mai l'explicació de la persona presumptament assetjada. Adequar el llenguatge és molt important, sobretot no incloure o evitar comentaris negatius. Això no és tan important, això. Compte amb aquests temes, vull dir que no és aquesta la nostra funció, estem interpretant aquí, vull dir, i tampoc reinterpretar el que ens està dient, no som ningú per reinterpretar, vull dir, ens ha d'expressar tot el que és la seva vivència i els fets que hi ha. Evitar repeticions innecessàries, tampoc cau, si ja ha quedat un tema clar, se'ns ha explicat, no cal fer-ho i repetir cada vegada. Inclús podia semblar que estem buscant contradiccions amb això, i tampoc és el cas, no som una investigació policial en aquest sentit. Adaptar-nos al ritme de la persona, per tant això vol dir les pauses, no apressurar-la, no, sinó que vagi al seu ritme. Importantíssim aquest altre tema, respectar els silencis, perquè moltes vegades la persona no es veu capaç de continuar, ha de fer una pausa, un silenci. Cuidar les formes de comunicació no verbal, important, de vegades no diem res però amb la cara paguem, per tant no, això és una manca de respecte cap a la persona que ens està expressant el tema. Disposar del temps necessari i sobretot en tot el procés aquest de l'entrevista donar valor a l'esforç que està fent la persona. Perquè el que dèiem de l'empatia, posant-nos en el lloc, no és fàcil el que està fent en aquest moment aquesta persona, per tant, ja és prou complicat, li hem de donar valor al que està fent, perquè el té, el té, i a més vol dir una valentia en aquest sentit. Altres entrevistes. A la persona presumptament assetjadora, aquí m'ha sortit una S, no? Bé, la persona presumptament assetjadora el que ha de rebatre les acusacions. Per tant, amb entrevista l'informarem de quins són els fets en què es basa les acusacions que se li estan fent. Si no, no es pot defensar. Ha de saber exactament en quines circumstàncies s'ha donat, quines conductes, en quins moments, en fi, tots els detalls, perquè pugui, en aquest sentit, doncs, rebatre-la i, si és possible, aportar proves, com ha passat en alguns casos, que aporten proves de que això era o no era possible que hagués succeït de la manera en què se'ns havia expressat. El mateix que en el cas de la persona presumptament assetjada, tots aquells criteris, igual, perquè no és un imputat, no és un delinqüent, compte amb això, no és un delinqüent, és un presumpte assetjador, tot i que té més problemes perquè ha de demostrar que no ho ha fet, però no és un imputat, per tant aquí hem de respectar la seva dignitat com a persona, com a treballador, i això
comporta evitar comentaris acusadors. No estem acusant a ningú. Estem investigant una situació. De vegades les coses sorgeixen per si mateixes. A possibles testimonis, doncs l'objectiu que té aquesta entrevista és recollir informació sobre el clima laboral, la qualitat de les relacions humanes i altres factors de riscos psicosocials dins de la unitat. Llavors, aquí sí que hi ha tota una sèrie de preguntes que no són una llista tancada, però que són orientatives i no exhaustives, que ens poden ajudar a valorar doncs, el que està passant en aquesta unitat i també el que ha vist aquesta persona o coneix aquesta persona o ha pogut viure aquesta persona que actua com a testimoni. Visita el centre de treball sense avís previ, evidentment, i conèixer les característiques físiques del lloc on ha succeït el tema i l'entorn que hi ha en aquest lloc de treball. Aquesta situació encara no s'ha fet servir en cap cas. No ha estat necessari, no? Però podria ser que en situacions molt complicades doncs, aquesta visita al centre de treball fos determinant a l'hora de veure què és el que ha passat. I aquí teniu on podeu acudir per trobar tota aquesta informació. A ATRI hi ha l'intranet de Funció Pública i aquí he posat dos correus electrònics, un que és el meu personal, laboral, no el meu particular, evidentment, que em podeu bombardejar correus, no els contesto mai. No, els contesto sempre, sempre contestem. I també us poso el correu, especialment pel que té a veure amb l'assetjament psicològic laboral, d'una col·laboradora que tenim a Funció Pública, que és la Yolanda Bernardo. És que ara veia la I aquí i dic... Molt bé, doncs estem a la vostra disposició, igual que els telèfons. I bé, doncs tenim, ara obrim un torn de preguntes, si voleu, 10 minuts, un quart d'hora, i... Espera, anem per parts, per ordre. Hola, vale. Sí, volia preguntar, la protecció a la persona assetjada en què consisteix? La protecció de la persona assetjada, depèn. Sí. Com diu la cançó, depende. Sí, vull dir... O sigui, aviam, en casos serà separar-los, separar les persones implicades, que en molts casos ja ens arriba, quan ens arriba la sol·licitud d'intervenció, això ja s'ha produït, aquesta separació física, però s'ha produït per altres circumstàncies prèvies, però hi ha una separació, aquesta seria aquesta protecció. Gràcies. Bàsicament aquesta, sí, sí. I després clar, es veuria en cada cas. Molt bé, gràcies. Val? També volia una cosa molt breu. Com que els protocols s'han fet molt tard, encara que es comencés el 2003, fins al 2015 gairebé no s'ha fet res. Hi havia un altre protocol, això volia saber. Sí. Hi ha alguna possibilitat de denunciar els fets del passat o no? No és retractiu, és a dir, hi ha si un termini, vigents, hi ha terminis. Si estan vigents, sí. Ha prescrit, vull dir, quines prescripcions sí, hi ha? El que hem de veure és que l'assetjament sigui vigent, que s'estigui produint. En el passat hi havia un altre protocol. Es van activar, bueno, es van activar pocs, però es va, de fet, quan s'han provocat més activacions del protocol és amb aquest, que des del mes d'agost portem 4 casos investigats. Vull dir, jo no sé si són molts o pocs, vull dir, no vull entrar en això perquè però vull dir, vol dir que ja hi ha hagut, no? I un ha estat positiu, vull dir que els altres 3 hi ha hagut un cas que es va demostrar que qui feia assetjament era la persona que havia denunciat a l'assetjador. Sí, però era al revés, però sí. Sí, el que passa que implicava coordinació d'activitats empresarials. Llavors, clar, no es va poder actuar, però es va comunicar, evidentment, i es van prendre les mesures. Però sí,
es va demostrar que era al revés i va quedar demostrat això. Un altre es va quedar provat de que s'havia utilitzat el protocol per arreglar un problema laboral, però que no hi havia assetjament. I era com cridar l'atenció, de dir, tenim un problema, no ens fan cas, doncs anem per assetjament. I clar, els hi van dir, home, tu també aquí esteu fent mal. Ja enteneu, és que això és molt, molt greu, no? en aquest sentit. I un altre cas era una percepció errònia de la persona que inclús es va donar compte quan vam fer la investigació de que no hi havia cas. I el cas que es va produir era un cas que va quedar claríssim, o sigui, amb les entrevistes, amb les entrevistes, a part de que hi havia correus electrònics, hi havia whatsapps, i per tant hi havia una prova que la persona ho va reconèixer, no? Però bé, això és el que hi ha hagut, En el cas que hi hagi, sí, un cas demostri que realment hi ha un assetjador, què li passa a aquesta persona? Home, què li passaria? Expedient disciplinari d'entrada, sí, i si no, denúncia al penal. Però vull dir, tot dependrà de la naturalesa, però expedient disciplinari, claríssim. Que és el que he dit, no? Vull dir, vaja, hauria de ser així, per això ja i en alguns casos pot ser penal. Vull dir, compta'm amb aquest tema, Ho preguntes? Sí? Una cosa. Dels dos temes... La propera sessió us posaré aquí dalt, a vosaltres dues. Quan et toqui, va. També podem explicar la nostra experiència d'haver estat assetjats, molt útil, Si vols, ho explico... Val. No, aquí no, per favor. No, però vull dir, un altre dia, o per escrit, podem fer. Va. Sense dir noms, esclar, sempre mantenint la dignitat de la persona, sense dir noms, això mai. Digues. Però per explicar, sí. La pregunta concreta. Una cosa, tant del tema de l'altre protocol, d'assetjament... Està passat. Tant de l'altre tema de l'altre, del protocol, del patracol, d'assetjament psicològic, com del protocol d'assetjament sexual, hi ha una cosa que em preocupa molt, que no se n'ha parlat. Jo havia, del poc que he llegit sobre el tema, del poc que he llegit, em sona haver llegit que quan hi ha un cas així, com a mesura cautelar o com sigui, o correctora o com sigui, es fa un trasllat de la víctima. Llavors, jo penso, si és veritat això, penso que el més just seria que el trasllat fos de la persona agressora, perquè és la causant del problema. No ho sé si estic ben informada o què, però la injustícia seria aquesta. Aviam, sí que això s'havia fet moltes vegades, aquest tema, que és aquest tema que he parlat abans, de la doble victimització. Vull dir, d'alguna manera, sobre aquests víctimes, encara, en alguns casos és necessari per la integritat de la persona, no? Però en els casos d'assetjament psicològic laboral que hem investigat, que jo sàpiga, no hi ha hagut cap cas que s'hagi aplicat el trasllat que hem investigat, estic parlant, el trasllat de la víctima. Si hi ha hagut indicis, com que s'ha obert l'expedient disciplinari, m'enteneu? Sí, però tens raó que això s'havia fet moltes vegades. No aquí, sinó... El protocol no ho parla. No, clar que no, el protocol no ho diu. Per què? Perquè no estem d'acord amb això, que estigui que traslladar a la víctima. És la doble victimització. No, clar, però per això el protocol no ho diu. El que passa que pot ser que en ocasions molt extremes igual es recomani, i si no, de vegades el que hem recomanat és agafar una incapacitat durant el temps fins que es pugui això estar resolt. Però ja et dic... La persona assetjada o l'assetjadora? Home, l'assetjadora rebossa d'una salut extraordinària. No, però vull dir que en cas extrem es faria. Però aquí de l'assetjada doncs no, l'assetjada no. Però de vegades pots veure que la persona assetjada està en unes condicions que tampoc li és convenient. Vale? Deixa'm-ho estar. Alguna pregunta? Perdona. Allà baix? És una qüestió tècnica. A l'aplicació dels protocols m'ha quedat clar quan és personal de diferents administracions que conviveixen al mateix lloc.
Però en el cas del personal de la mateixa administració, en diferent vinculació, que treballa en el mateix lloc, amb una relació que pot ser vertical, però també pot ser horitzontal, com s'apliquen aquests protocols? I el cas és molt concret, no parlo de metges. Jo treballo amb personal amb pistola, treballo amb Mossos d'Esquadra. Sí. I no estan dintre de la mesa de sector públic. No. Per tant, no sé si és d'aplicació cap dels dos protocols. Haurem de fer coordinació interadministrativa. Però no se s'aplica en principi cap d'aquests dos protocols. Sí, sí, no, a la persona, si és personal administratiu, els hi és d'aplicació aquest protocol, com a personal, no, personal administratiu. I a la policia? A la policia tenen un protocols propis d'actuació, per tant, i penseu que Mossos és un sistema molt jerarquitzat i que està tot molt estructurat, per tant, amb Mossos no podíeu investigar, aquí hi hauria tot el tema de coordinació que hauríem de fer, i sí que ens podem preocupar de la persona que ens afecta a nosaltres, que seria el personal administratiu, que sí que havia d'aplicació al protocol. Aquí té un micro, aquí. Hola, sí. Jo volia fer sobretot esment en el tema de l'enquesta de violència masclista que es va fer en el 2010, realitzada pel Departament d'Interior, en tota relacionada en la llei 5/2008 de la violència masclista, que inclou, a part de la violència en l'àmbit de la parella, la violència en l'àmbit familiar, també inclou el tema de l'assetjament sexual. I el que sortia precisament a nivell del que serien els estudis és que només tenim el coneixement de la puntada de l'iceberg. És a dir, els casos a nivell de coneixement de que les administracions tenim de les situacions de violència és només un 17,7%. Donades aquestes situacions, és a dir, el que nosaltres es denuncia en tot el que és el fet general de la violència masclista és un 17,7%. I va en la tònica dels estudis que també a nivell general hi ha. Clar, què fer com a administracions públiques perquè això es denunciï? Precisament, com es denuncia un tant per cent tan baix, hem d'intentar potenciar altres tipus d'actuacions per intentar també fer tot el tema de la detecció precoç, potenciar-la. Tot el tema de les actuacions preventives, perquè clar, d'això diem actuacions preventives, però si això no ho potenciem i cada vegada intentem que els departaments facin treball en aquest sentit, realment és molt difícil. El tema de la formació, el tema de formació dels professionals que han d'instruir, perquè el tema de la perspectiva de gènere és importantíssim. El tema de la segregació de les dades. És importantíssim que tenim dades precisament de com qui està causant i qui són els que són les víctimes. I en aquí jo crec que el protocol benvingut sigui, però s'han de fer tota una sèrie d'actuacions i de mesures precisament perquè aquest 83% pugui elevar-se. Perquè tenim, tot això, tenim totes unes formes de treball determinades en les que ajuden molt més aquesta situació doncs, de crisi, d'una situació que, bueno, que estem a l'administració, que haurien de ser els garants de situacions no violentes. Molt. I bueno, en aquest sentit volia fer aquesta aportació. Completament d'acord i penso que és un dels temes que hem de desenvolupar del protocol. Molta pedagogia, no? Molt d'informació per saber i perquè aflorin els casos que realment es donen. Completament d'acord. Sí? Sí, bueno, és una coseta molt tècnica. En aquest últim protocol d'assetjament sexual, els delegats de prevenció sí. tenen coneixement de que s'està duent una investigació quan ja hi ha l'informe sí. i després quan hi ha la resolució. En cap moment saben que s'ha iniciat no. una investigació. Per tant, els hi ve absolutament de nou sí. i no tenen cap mena d'intervenció ja. No tenen cap mena d'intervenció. Ni, és que tampoc els secretaris generals tenen informació abans. Estan en les mateixes condicions que els secretaris generals. Els secretaris generals dels departaments se n'enteren quan ja l'informe se'ls fa arribar l'informe de que s'ha investigat el cas. Abans no ho saben. Per tant, no ho sap l'empresa, perquè d'alguna manera tampoc ho saben els treballadors. Vull dir que té sentit. Sí, sí. Vull dir que no, t'ho dic perquè és així, Vull dir que no, així és com... Sí, està fet. Així és com en el cas
del psicològic laboral sí que quan entra una sol·licitud, doncs tant si s'admet a tràmit com si no, s'informa en el departament, i també el departament informa 3 dies en els delegats de prevenció, tot i que ens movem en terminis molt curts, però tot i així hi ha aquest tempos, no? Doncs en el cas del sexual no, perquè és que, fixeu, inclús la resolució, que no hi ha resolució, vull dir, només hi ha un informe, no, serà ja el departament. Llavors, clar, per dir-ho d'alguna manera, el que actua aquest protocol és com a informació prèvia del que realment és l'actuació, que l'actuació és quan hi ha l'expedient disciplinari o bé la informació reservada. Aquest és el tema. L'únic que fa funció pública és aquest filtre de dir que el tema no quedi en l'entorn del departament, sinó com que ve inspecció, llavors inspecció fa la seva actuació inspectora d'acord amb les seves competències, llavors ara és el departament que ha d'actuar, llavors és quan ha d'informar a tots els que cal que tinguin aquesta informació. Bueno, hi ha última pregunta? Sí, perquè, jo, molt breu. Aviam, la nostra feina, el meu departament, estem obligats per la Unió Europea a fer... Quin departament estàs tu? Agricultura. Home, tampoc calia dir-ho aquí, però bueno. És igual, ja està. No vindrà d'aquí. No passa res. El tema... Mare'm? Que no passa res. No, a mi no. A mi des de que no. Ara, aviam que se m'anava. Ens fan fer formació continuada perquè ens fan control de qualitat de la nostra feina. En temes d'assetjament laboral, jo trobo a faltar 2 coses. Que quan la persona presenta i funció pública no investiga o desestima i passa a mans del seu propi departament i del seu departament i del comitè, que a vegades no coneix ni a ningú del comitè, el seu delegat, trobo a faltar 2 coses. Un seguiment objectiu del que està passant, perquè a vegades hi ha venjances descarades, i 2, hi ha controls de qualitat dels riscos laborals? Perquè jo ho trobo a faltar. Perquè els riscos laborals pot haver-hi algú que sobre el paper tingui la percepció, ui, perquè com el seu cap va dir tal, l'altre ha dit no sé què, aquesta persona, el seu problema és aquest. I a lo millor aquella persona s'acaba enterant al cap de 15 dies d'una cosa que no sap ni per on li ve l'aire. Seria interessant saber si hi ha controls de qualitat i formació continuada de riscos laborals. Dos controls de qualitat. Controls de qualitat a través de les auditories. De la feina que fan, no sé, dels expedients aquests que porten sobre gent, que evidentment no som números, ho han dit vostès molt bé, però que després la realitat s'imposa i la realitat demostra que hi ha hagut una gestió com a mínim equivocada. I dius, bueno, aquella persona ha patit durant 14 mesos, durant 12 mesos, durant 9 mesos, perquè els 15 dies o 3 mesos és... No? I justament fins que... s'ha pres una decisió i aquesta decisió, en el cas en concret que estic pensant, en un sí que es va acceptar l'assetjament, en l'altre va ser un inspector de treball que va ficar ordre, bueno, doncs, diferents casos que han anat passant en 24 mesos. El tema és, després la realitat acaba demostrant que aquelles persones són gent normal, vull dir, però igual que està estigmatitzat el suposadament assetjador, aquella persona està estigmatitzada com conflictiva. I és el temps el que acaba demostrant. Però hi ha un cert patiment, el bé corre i dile. I jo penso que seria interessant, però no de manera negativa, igual que jo no considero negatiu, que a mi se'm faci un control de qualitat de la meva feina inspectora, un control de qualitat de riscos laborals que porten uns temes no sensibles. Fonamentals, no? Aviam, sisplau, el tema del control de qualitat, del que és el sistema de gestió de la prevenció, com ha dit la Carme, és les auditories. Les auditories ens diuen si això és o no, perquè entren en quines metodologies s'utilitzen o no per fer les avaluacions i per totes aquestes actuacions. Per tant, i un altre control, que jo no diria que és de qualitat, no? Sinó control d'eficàcia i eficiència, que podia ser el propi Comitè de Seguretat i Salut que fa el seguiment de totes les actuacions. Val? I una última pregunta, perquè si no quedarem la Carme i jo sols i el que porta un micro. Anava a dir de la guitarra, però... No, jo pensant en la delegació de l'escola a Lleida, que ens està seguint, i també en alguns consells comarcals que també ens estan seguint, us volia preguntar com heu previst el seguiment dels casos, tant d'assetjament psicològic com sexual, que pugui haver-hi fora o més enllà de Barcelona, és a dir, pot haver-hi a la Vall d'Aran,
doncs un cas, és a dir, es denuncia a Funció Pública, sí, us traslladeu allà, venen, és a dir, sembla com si aparentment aquesta distància pugui dificultar, no, la investigació? Bueno, en principi s'aplica com a qualsevol treballador que estigui aquí a Barcelona o a un altre lloc. Vull dir, perquè, i en aquest cas intentem sempre que les actuacions les fem aquí a Barcelona, per tal de treure el focus. Si fos necessari, ens traslladaríem, evidentment. Però clar, no en el centre de treball directament per dur a terme, sinó que hauríem de buscar una zona neutral, no? Per tal de respectar la confidencialitat, però sí que es podria fer. Home, a Lleida es mengen cargols, que està molt bon. Vull dir que... No. Pues molt bé, doncs moltíssimes gràcies a tots i a totes per la vostra assistència i res més, fins a una altra ocasió. Gràcies.